D'acord, doncs bueno, bon dia, benvinguts i benvingudes tots els que esteu aquí i els que esteu a casa. Avui, el seu primer dia, si de cas, també es voldria explicar una mica doncs, el programa de tot l'any que hem fet amb el programa del seminari de contractació. No? Com que un any també amb contractació, la veritat és que és molt llarg, en un any passen moltes coses, com veurem, es modifiquen moltes lleis, hi ha molts dictàmens, moltes resolucions. Hem preparat un primer bloc que faríem entre avui el primer i el següent dia, que és, per un cantó, explicar la normativa, diguéssim, que es va aplicar més destacable de la llei de contractes de l'any passat, que aquesta ho faríem ara amb aquesta primera part. Després de la intervenció de la senyora Maria Belén Noguera, també explicaríem la jurisprudència de referència en matèria contractual de l'any 2022. I després, el proper dia, hi ha dues intervencions a càrrec de dos advocats especialistes en contractació. Un és el senyor Guillermo Sanz Ruiz, que ens parlarà de les resolucions més determinants dels tribunals en matèria de recursos contractuals, i el senyor Germán Bouso, que ens parlarà dels principals dictàmens de les juntes de contractació centrals i autonòmiques. Amb això farem una mica, diguéssim, un repàs i una posta a punt de tot el que ha donat el 2022 en contractació, i després la idea doncs, anirem tractant altres temes importants. Un és un tema que després tractarem, que és bastant novedós, el tema de cooperació pública-privada i fons Next Generation. És novedós pel tema de la cooperació pública-privada, però és un tema que ens acompanyarà, el tema del Next Generation. No? Després també hem previst unes ponències en relació a lleis que l'any passat es van aprovar i que incideixen en contractes importants de l'administració i que llavors, la idea una mica és aprofundir en aquests tipus, en aquesta legislació que se'ns aplica als contractes. No? Un és l'aplicació de la llei 7/2022 de residus i sòls contaminants, que és l'aplicació als contractes de servei de recollida de residus, que aquest és el contracte, potser, si no el més important, dels més importants que tenim els ajuntaments. I el senyor José Pernas García doncs, explicarà una mica la incidència d'aquesta llei amb els nostres contractes. En aquesta línia de legislació sectorial que ens indica com hem de fer la contractació, també en la sessió de maig veurem la nova contractació dels treballs d'arquitectura després de la llei de qualitat de l'arquitectura estatal i que també a Catalunya, recordeu que també tenim una llei d'arquitectura. I també en aquest sentit vam convidar la senyora, o hem convidat a la senyora Isabel Valverde Ruiz, que és la cap de contractació de l'Incasòl, perquè bueno, l'Incasòl és una de les administracions que realment doncs, utilitza molt aquests contractes i volem veure la visió de l'aplicació d'aquesta llei i de com la pràctica ho porten a terme. No? Després, la sessió del dia 27 de setembre, aquesta una mica la dediquem a la prevenció i riscos de la contractació, quasi íntegrament, no? En primer lloc, mirarem els models de compliance a la contractació pública, seria la prevenció de tots aquests fenòmens de tràfic d'influències, etc. Que això anirà a càrrec de la senyora Concepción Campos Acuña, que també doncs, la sort d'aquest any és que molta gent no caldrà que els presenti perquè segurament que els coneixeu tots. I després parlarem dels riscos de la contractació. Riscos de la contractació des d'un punt de vista de responsabilitats penals, i llavors veurem els delictes penals derivats de la contractació pública, que també és un tema que doncs, està, podríem dir, d'actualitat, i amb això hem convidat doncs, un especialista en dret penal per parlar-nos d'això, i després també els expedients de contractació des del punt de vista del Tribunal de Comptes. El Tribunal de Comptes cada cop té més, també, més insistència i va obrint expedients per diverses coses, i un dels temes també és la contractació. I per això també hem convidat el senyor Rafael Entrena Fabra, advocat i soci director de despatx d'advocats, per parlar-nos de tot el tema del Tribunal de Comptes, que és desconegut però cada cop té més importància en les nostres administracions. Finalment, amb la sessió del mes d'octubre, tractarem els contractes reservats i aquí vindrà el senyor Miguel Benito López, que és el director de contractació de l'Ajuntament de Barcelona, i també i la segona part farem un doblet per explicar una mica les funcions, les habilitats d'acte nacional i la contractació pública. Aquí vindria, per un cantó, ens parlaria de les funcions de secretaria, el senyor Alfred Lacasa, que és l'antic coordinador també del seminari de contractació i actualment secretari d'Ajuntament de Blanes, i després l'apartat de fiscalització i control financer dels contractes públics, que aniria a càrrec de la senyora Petra Sainz, interventora general de l'Ajuntament de l'Hospitalet.
I finalment, la darrera sessió del mes de novembre, que sí que hi ha un canvi, parlarem del règim jurídic de les meses de contractació, que també doncs, sembla que no, però van sortint doncs, normes i dictàmens que ens van canviant doncs, una mica el règim, com l'últim, que ara doncs, un personal laboral pot ser secretari d'un òrgan administratiu, que sembla una cosa estranya, però doncs, que ara es diu que es pot fer. I després està prevista la intervenció de la senyora Neus Colet Areán perquè ens parli de la nova normativa contractual de Catalunya. Com sabeu, dintre del pla normatiu de la Generalitat està previst de fer una nova llei de contractació i també l'han deixat al final de tot per veure si al novembre d'aquest any doncs, ja hi ha quelcom de treballs d'aquesta norma i ens pot parlar d'això. Si això no fos, doncs, canviaríem, igual que si hi ha alguna novetat o accident dintre de la previsió aquesta, doncs, el que faríem és doncs, canviar-ho. I recordar-vos doncs, bueno, que també hem tingut en compte moltes de les sol·licituds que a vegades ens feu de tractar temes, però que això ens el seguiu fent perquè ho tindrem en compte a l'hora de programar de cara a l'any 2024. I amb això acabo la programació. Llavors jo ara tindria que parlar del tema de les principals modificacions de l'any 2002 del punt de vista contractual. Em queden 10 minuts. La ponència us l'he enviat, doncs, si la teniu a exposició i si de cas doncs, bueno, una mica repasso quatre pinzellades de potser el més important de què ha passat en l'àmbit de contractació durant l'any 2002. Sí que veurem que amb el pla, podríem dir, tenim normativa europea, que aquesta normativa hi ha de ser resolucions i dictaments de la Comissió Europea que incideixen amb la contractació. No són normes que modifiquin la directiva de contractes, però que doncs, incideixen en fer front als preus elevats de l'energia, etc. Aquí, si les podeu consultar, després hi ha la referència per poder-les buscar. Des del punt de vista normatiu estatal, sí que el més destacable és que el pla anual normatiu de l'any 2022 va preveure que hi hagués una modificació de la llei de contractes. Aquesta modificació com a tal no s'ha donat. No hi ha una llei que modifica la llei de contractes específicament, però sí que després tenim lleis que ens han modificat la llei de contractes. Això sí, i n'hem tingut diverses doncs, durant tot l'exercici 2022. La primera és la llei de pressupostos generals per l'any 2022 i l'última serà la llei de pressupostos per l'any 23, doncs, que també ens ha fet modificacions. No? En la llei de pressupostos de l'any 2022 es va modificar el tema del procediment obert simplificat, per el qual es considera doncs, acreditat la sol·licitud de la inscripció en el registre i, per tant, doncs, si només està sol·licitat ja ho hem de tindre en compte. I després també una modificació de l'article 226 en relació a l'adjudicació dels contractes específics en el marc d'un sistema dinàmic d'adquisició. Són un parell de coses tècniques. Després l'altra modificació la tenim amb la llei de qualitat de l'arquitectura, que a part de ser una llei que regula com s'han de fer doncs, els contractes d'arquitectura, també va aprofitar per modificar la llei de contractes, no? Així es va modificar l'article 29.7 en suprimir la iniciació d'un contracte de serveis complementaris d'un acte de contracte d'obres. És a dir, no? Si quan fem un contracte d'arquitecte i direcció d'obra, si se suspèn la direcció d'obra, doncs, si se compren l'execució de l'obra, doncs se suspèn el termini d'aquesta execució d'obra. I que després, doncs, si fem un contracte menor d'aquests tipus de contractes i aquest contracte d'obres s'allarga més de l'any, que no podria ser perquè estem fent un contracte de menor, ara ens permet la llei que es pugui allargar fins a un termini de 30 mesos. Són les modificacions de la llei. També fa una cosa a la llei aquesta que ens diu que en els concursos de projectes es podrà fer una selecció del jurat respectant els principis de professionalitat i especialització i també doncs, especifica l'article 187 d'acord amb els criteris d'imparcialitat, absència, incompatibilitat i independència, que bueno, malgrat que ens ho diguin o especialitzi dintre de l'esperit de la llei, ja era evident que això es tenia que poder fer. I després ens fa un d'allò, estableix la possibilitat de contractar-se de forma conjunta a la redacció de projectes i direcció d'obra. Jo crec que abans no estava prohibit. No sé si hi havia alguna cosa que deia que no era massa recomanable, però també es podien fer la contractació conjunta de direcció d'obra i de projectes. I moltes vegades jo crec que fins i tot recomanable. En tot cas, ara ja ens diu que ho podem fer. No?
De fet, també la mateixa llei de qualitat de l'arquitectura modifica el Real Decret Llei 36-2020, que fa referència doncs, a el que és els plans de recuperació, de transformació i resiliència, i també el faculta en aquests plans que es pugui fer una contractació conjunta en l'elaboració de projecte i execució d'obres. O sigui, contractar projecte i execució d'obres conjuntament. Després tenim la llei 17-2022, que modifica una altra llei de ciència i tecnologia de la innovació, que també crea un nou article, 36, per tal de preveure l'obligació de les administracions públiques, organismes i entitats del sector públic de promoure el desenvolupament d'actuacions de compra pública d'innovació que podran tenir per objecte l'adquisició de béns o serveis innovadors que no existeixin actualment al mercat com a producte o servei final, que és un mandat de com, diguéssim, hem d'intentar contractar. També la llei 18-2020 de creació de creixement d'empreses modifica els articles 216 i 217 en relació al tema de la subcontractació. Els subcontractes cada cop també són més nostres i aquí doncs, es preveu que si hi ha una reclamació puguem fer una retenció del subcontratista respecte, ens ho diu l'Ajuntament, i podem retenir la retenció provisional de la garantia definitiva les expectatives del resultat d'aquesta reclamació. I després una altra cosa que ens dona és feina amb un determinat tipus de contractes i que són contractes grans, que llavors ens obliga que amb les certificacions d'obra ens acreditin que s'ha pagat amb els subcontratistes. Això implica que llavors nosaltres hem de tindre clar qui és el subcontratista i per tant sí que és una obligació que el contratista quan fa l'aplica ja ens tindria que dir qui són els subcontratistes, doncs almenys tindre'ls controlats i controlar aquells. Finalment, la llei de pressupostos generals de l'Estat, doncs aquesta també ha modificat altra vegada la llei de contractes. Es modifica l'article 4, apartat 4 de l'article 29 de la pròrroga excepcional dels contractes en relació als sistemes dinàmics d'adquisició i hi ha una pròrroga també excepcional amb allò de 9 mesos, si es licita, etc. El que s'aplica en tot doncs, també s'aplica amb el sistema dinàmic d'adquisició que hi havia dubtes si s'aplicava o no. Unions d'empresaris també es modifica en relació a que si es detecten possibles indicis de col·lusió entre empreses agrupades en la unió temporal s'aplicarà de nou el procediment de l'article 150. Prohibicions de contractar, que s'incorpora la necessitat de complir el pla d'igualtat, aquelles que tinguin l'obligació de complir el pla d'igualtat d'acord amb la llei d'igualtat. Tema de classificació empresarial, que ja es diu que si ja està classificat en un organisme de la comunitat autònoma també ha de valdre per l'Estat i per l'Estat pels diferents comunitats autònomes. La solvència tècnica, que era de 5 anys per obres, ara serà es pot ser de 10 anys. I després, una de les novetats és l'article 150, que és el procediment a seguir davant d'indicis de conductes col·lusòries, que això doncs, el que diu que si hi ha indicis de que hi puguin haver aquestes conductes, doncs l'òrgan de contractació, això ho hem d'enviar a l'òrgan competent de la competència, sigui l'estatal o l'autonòmic, i que ens ha de dir a veure què és si podem seguir o no. Hi ha una modificació a l'article 168 del procediment negociat sense publicitat. L'article 229 en relació a la contractació centralitzada i l'article 329 que fa referència al Comitè de Cooperació en matèria de contractació pública i l'article 332 en relació a l'Oriscon. També es crea l'Oficina Nacional d'Avaluació, que aquesta és a nivell de l'Estat i a nivell de Catalunya n'hi ha un altre òrgan que fa aquestes funcions. Es modifica la disposició addicional tercera amb normes aplicables a entitats locals. Jo crec que ja estava clar, però bueno, algú devia dir que es fa necessari la funció de l'òrgan interventor de l'entitat local en la comprovació de la realitat de la inversió executada. O sigui, més feina pels interventors i que han de saber d'obres o tindre un tècnic per assessorar-los, perquè si no, no sé com ho poden arribar a fer això. I que també l'aplicació als contractes dels sectors d'aigua, energia, transport i serveis postals al Decret Llei 3-2022 de revisió de preus. Aquest seria una mica el règim general de modificacions de la llei de contracte de l'any 2022. Llavors hi ha un altre apartat que és la revisió excepcional de preus dels contractes, que això ja, diguéssim, ja en principi ha finalitzat, però es va fer un real decret amb el qual, derivat doncs, dels efectes de la guerra d'Ucrània i de la pujada dels preus, doncs, es crea pel Real Decret Llei 3-2022 un sistema específic de revisió de preus amb els contractes d'obres.
s'han de donar una sèrie de requisits, d'augment d'una sèrie de materials, materials bituminosos, alumini, coure, calculat. Si aquests superen el 5%, doncs es pot plantejar una revisió de preus i aquesta no pot superar un 20%. És un règim específic fora de la llei de contractes. Aquest règim específic va ser modificat pel Real Decret Llei 6/2022, de 29 de març, i també pel Real Decret Llei 14/22. Aquest Real Decret, en principi, només era aplicable per l'administració de l'Estat i el seu sector públic estatal. També dir que llavors això va ser objecte també d'una ordre que 1170/2022 de 8 de novembre, desenvolupament d'aquests reals decrets, i que també es van dictar 3 dictàmens de junta consultiva en relació a l'aplicació d'aquest Real Decret Llei, el 13/22, el 14/22 i el 27/22. I després, doncs, com deia, aquest Real Decret facultava a les comunitats autònomes que prenguessin acords per si volien que s'apliqués a les seves comunitats autònomes. Així, de forma més o menys seguida, això ja es va acordar l'aplicació a totes les comunitats autònomes, l'última que ho va acordar va ser la de Madrid, i cada una aquí també ha fet coses, perquè teòricament el que tenien que fer les comunitats autònomes deia si s'aplicava al seu àmbit territorial i a les seves administracions dintre d'aquest àmbit territorial. O sigui, vol dir, doncs, el seu sector públic, l'administració local i la seva administració institucional. El que passa és que el Consell Executiu de la Generalitat fa una cosa que diu això s'aplica a la Generalitat i als seus ens instrumentals, i en aquest sentit es preveu que la seva aplicació a les universitats públiques i a les universitats locals quan ho acordin els seus òrgans competents, amb la qual cosa va en contra d'aquests dictàmens que deien que quan la Comunitat Autònoma aprovava aquesta aplicació també s'aprovava als ens locals. Potser aquesta fórmula és més respectuosa amb les autonomia de les entitats locals, perquè un que et digui com s'han de fer la revisió, però va en contra una mica del Real Decret, i llavors aquí s'ha plantejat si una entitat pot dir, doncs jo no l'aplico, i ja està, no? I a veure què passa. O sigui, com que em dona la possibilitat de que s'apliqui o no, doncs no ho acordo, no acordo l'aplicació i per tant no l'aplico, i les reclamacions que tinc, doncs, bueno, doncs ja seguiran, no? De moment encara no tenim cap resolució, i com que el termini és efímer i teòricament ja ha acabat, doncs, bé, veurem si ja us surt alguna sentència al respecte. Un altre apartat de la normativa que afecta la contractació de l'any passat és tot el tema de pla de recuperació i transformació de resiliència, que hi ha el Real Decret Llei 6/2022, després hi ha una resolució, també la Llei de Qualitat de l'Arquitectura també modifica el Real Decret Llei 36/2020, i a nivell de Catalunya també en relació a això s'han dictat bastantes normes. Hi ha l'acord de govern de 1 de febrer d'aprovació del pla de mesures antifrau amb l'execució de les actuacions finançades pel fons de mecanisme, perquè ja sabem que aquests necessitem, quan fem això, tindre un pla antifrau i una sèrie de declaracions i un sistema específic. La Direcció General de Contractació va fer uns plecs de clàusules específics per les licitacions del Pla de Recuperació i Resiliència, i també hi ha una instrucció 1/2022 de la Direcció General de Contractació Pública que actualitza els plecs de particulars en els procediments oberts, en definitiva en relació a aquesta última ordre que es va dir que s'ha d'aplicar els DACIs, el Plan Minerva, etcètera, en totes les contractacions que tinguin a veure el Pla de Resiliència. Després tenim normativa sectorial, i ja, com que estic al límit i m'haig d'autolimitar, per donar exemple, que són normes que afecten a la contractació però que no modifiquen la llei de contractació. Són mandats que sí que els haurem d'interioritzar i tenir en compte a l'hora que licitem, però que no ens modifiquen cap article de la llei de contractes. Un és la llei de residus i sòls contaminants, que dona una sèrie de normes que haurem de tindre en les nostres licitacions contractuals, però això també ja serà objecte d'una ponència properament. També el Govern de la Generalitat, en aquest sentit, té un pla d'acció de compra pública i verda de Catalunya que, a més, proposa que s'hi puguin adherir les entitats del sector públic local amb aquest pla de compra verda. Dintre de la igualtat de tracte i no discriminació també hem tingut lleis que també ens afecten amb la contractació. La llei 15/2022, de 12 de juliol, integral de la igualtat de tracte i no discriminació. A nivell de Catalunya s'ha aprovat una guia per la incorporació de la perspectiva de gènere en els contractes públics.
un acord de govern pel qual s'aprova l'actualització de la guia per la incorporació de perspectiva de contractes públics de data 20 de setembre de 2022. Aquesta no posa que es pugui adherir-se als ens locals, però bueno, ens podem agafar i aprovar-ho i que també els apliquem, no? Dintre de l'apartat de Ciència i Innovació Pública, la llei 17-2022 de 5 de setembre modifica la llei de Ciència i Tecnologia i amb el qual, entre altres coses, aconseguir igualtat efectiva entre homes i dones que podran consistir en mesures que incloguin criteris d'igualtat, criteris socials, etc. amb la llei de contractes i que aquests criteris doncs, els hem de tenir en compte doncs, amb aquests tipus de contracte. La llei 28-2022 de foment de l'ecosistema de l'empresa emergent també és per l'Estat, però plans de cada ministeri i organisme públic vinculat o independent de l'Administració General de l'Estat per la compra pública d'innovació han de recollir els requisits de solvència econòmica i tècnica i pagament parcials amb els plans de clàusules administratives. A nivell de Catalunya també es va aprovar amb una línia semblant la llei 9-2022 de 21 de desembre de la ciència. Dintre de normes d'organització de la contractació tenim l'Oficina Nacional d'Avaluació que es dicta un ordre de 9 de desembre pel qual es regula l'organització i funcionament de l'Oficina Nacional d'Avaluació. I a nivell de Catalunya també tenim l'Oficina d'Avaluació i Partenariats Públics Privats que mitjançant l'article 13 bis es dicta del decret amb el qual es reestructura aquesta oficina. La llei de la qualitat de l'arquitectura, que es crea un consell assessor, que suposo que acabarà doncs, fent uns plecs tipus per fer aquests tipus de contractes i que intenten funcionar una mica de lobby per aconseguir els objectius de la llei d'una major qualitat en l'obra pública també. I dintre ja de l'apartat de transparència i bon govern i lluita contra la corrupció, doncs, hi ha la modificació de la llei de transparència i accés a la pública i bon govern, amb el qual, entre les entitats que integren l'administració local, hem de publicar la informació estadística sobre el percentatge de participació en els contractes adjudicats, tant en què fa el seu nombre com pel que fa el seu valor, el de la categoria de microempreses, petites i mitjanes empreses. Això és una cosa nova que es va, diguéssim, l'any passat ens van incorporar. I la llei 2-2023, de 23 de febrer, reguladora de la protecció de persones que informen sobre infraccions normatives i la lluita contra la corrupció, que també modifica la llei de contractes i que introdueix una causa de prohibició de contractar per haver estat sancionat amb caràcter ferm en infraccions molt greus previstes en la llei reguladora de protecció de les persones que informin sobre protecció, etc. Tenim una nova norma de prohibició de contractar. I hi ha l'apartat final, són mesures d'estalvi energètic, que tenim una sèrie de normes que es van anar a dictar, que aquí les teniu, que en relació a l'IVA, etc., que també afecten els nostres contractes, com no podria ser d'altra manera. Jo ja ho deixo aquí, no sé si teniu alguna pregunta, i si no ja passo a la següent ponència, que va a càrrec de la senyora Maria Belén Noguera de la Muela, que és catedràtica d'administratiu, ja l'ha també presentat pel senyor Xavier Guitart, i que ens tractarà de la cooperació pública i privada i els fons Next Generation. També de forma succinta una mica saber qui és també la senyora Belén Noguera, que també agraeixo perquè per problemes d'agenda ja volia jo que vingués l'any passat i no, al final ho vam aconseguir i llavors l'hem col·locat, diguéssim, l'hem convidada a que vingui a la primera sessió del seminari. És autora de 3 monografies i més d'una cinquantena de treballs en revistes i llibres col·lectius de l'impacte en la doctrina en matèria de contractació pública, domini públic, urbanisme, ordenació del territori litoral i comerç i turisme. Ha estat ponent en diversos fòrums especialitzats de l'Institut Nacional d'Administració Pública, de l'Institut Europeu d'Administracions Públiques, de l'Escola d'Administració Pública, de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, entre d'altres. Va ser secretària general de la Universitat de Barcelona i és membre del Consell Assessor d'Infraestructures de Catalunya, així com codirectora de col·lecció de dret administratiu de l'editorial Atelier, membre del seu consell editorial, així mateix forma part del consell editorial de Reala, de la revista gallega d'administració pública, entre d'altres, de l'Institut d'Investigació de l'Aigua de la Universitat de Barcelona i membre de l'Observatori de Contractació Pública i de la Red Iberoamericana de Contractació Pública. També és membre de la càtedra Universitat de Barcelona de Dret de Regulació dels Serveis Públics.
Finalment, s'ha destacat la realització de transferència i investigació aplicada a diversos contractes de caràcter prelegislatiu, informes jurídics en matèria de contractació, urbanisme, medi ambient, col·legis professionals i col·laboració pública-privada. O sigui, una persona experta amb una expertesa contrastada en l'àmbit de dret administratiu i en concret en l'àmbit de contractació, i el que us he explicat és un petit resum del tot conjunt de fulls que té de currículum. I ja, si vols, Belén, doncs quan tu vulguis. Bon dia, se sent bé? Sí. Bueno, en primer lloc, agrair al senyor Isidre Martí la seva amable invitació a participar en aquesta jornada, que a la fi pues, ha pogut tenir lloc, no? I agrair-li també les amables paraules de presentació. No? Realment, vull destacar abans de començar la meva ponència que, efectivament, després de sentir aquesta ordenada posta a disposició de nosaltres de totes les reformes que hi ha en l'àmbit de la contractació pública, realment veiem que necessitem més que mai una millora regulatòria, perquè francament cada vegada és més difícil per l'operador jurídic saber exactament on estem. Ha estat molt il·lustrador i molt satisfactori, la veritat, ho agraeixo. A banda d'això, em correspon a mi a la sessió d'avui abordar un tema que és la col·laboració públic-privada i els fons Next Generation. Faré l'exposició, la dividiré en diverses parts. Una primera, que faré una sèrie de consideracions generals. En segon lloc, em referiré a l'elasticitat d'aquest concepte de col·laboració públic-privada. Després em detindré en aquestes fórmules de col·laboració públic-privada que es preveuen a la normativa tant estatal i també a la normativa autonòmica nostra. I finalment faré unes consideracions de caire general. Efectivament, en aquest sector de la col·laboració públic-privada i fons Next Generation també podrem advertir com efectivament hi ha una sobreregulació, hi ha tanta normativa des dels reials decrets lleis a ordres que es desenvolupen que francament també fan que sigui una mica difícil moltes vegades saber exactament com triar la decisió encertada en aquesta fórmula, no? Com vostès ja saben, la col·laboració públic-privada no és cap novetat. Fa dècades que es fa referència als acords de col·laboració públic-privada com a fórmules claus per la construcció i gestió d'infraestructures destinades a l'ús general, pensem en les concessions d'obra pública, com també a la prestació de serveis públics, i s'han utilitzat tant en moments de bonança econòmica com en èpoques d'agudes crisis. Ara bé, en l'actualitat, després d'aquesta crisi econòmica, sanitària, social que ha provocat la Covid-19, sí que és veritat que presenta un interès renovat. S'inclou la col·laboració públic-privada com un principi rector indispensable del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, primera dada. I les institucions europees suggereixen tenir present la necessària col·laboració públic-privada en l'execució dels fons. Com podrem comprovar, però realment és una recomanació que podria potser contradir-se si es concedeix un excessiu protagonisme al sector públic estatal, com sembla d'entrada deduir-se de la lectura de l'exposició de motius del Reial Decret Llei 36/2020. Avui la col·laboració públic-privada torna a estar en la mirada de tots. En ple segle XXI complia amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible que va aprovar l'ONU el 2015, requereix que els sectors públics i privats aprenguin a cooperar. Diria que en els moments que vivim, el dilema sobre col·laborar o no, relacionant aquesta decisió a determinades ideologies polítiques, és un debat per mi estèril. La col·laboració públic-privada en les seves diferents modalitats té com a objectiu alinear interessos de múltiples actors establint una missió comuna, un benefici mutu, i que faciliti la promoció de l'interès públic. Això és important. I avui aporta moltes més coses, va més enllà que fer viables inversions que excedeixin de la capacitat financera dels governs. Entre d'altres, aporta eficiència, capacitat gerencial, flexibilitat, coneixement, tecnologia, i es presenta, ja ho va dir l'OCDE l'any 2015, com un vector d'innovació. Ara bé, també la CPP, en l'actualitat, s'ha d'enmarcar en una nova correlació entre l'Estat i la societat, on l'Estat precisament està perdent protagonisme en benefici
d'aquesta està, per tant, ocupant un paper que és eminentment per garantir, assegurar que en la gestió i en l'actuació del sector privat s'atenen els interessos generals compromesos. I, per tant, més enllà de priorismes ideològics, és necessari impulsar models de CPP orientats a satisfer l'interès general. Com satisfer l'interès públic i la qualitat de la prestació, per tant, han de ser el factor determinant per a decidir la intensitat de col·laboració públic-privada. I en aquest sentit, així es manifesta en l'àmbit de la gestió dels fons europeus. Per tant, ha de prevaler la idea d'un nivell òptim de gestió. Una correcta lectura dels ODS aconsella atendre a la visió de l'Estat garant de serveis públics de qualitat. Per tant, que pari esment en la prestació regular, contínua i neutra, i no tant en qui la presta. La gestió dels fons europeus és l'oportunitat per a la transformació de la gestió pública en clau de la millor qualitat de la prestació. Per tant, en aquest marc d'un estat garant de serveis públics de qualitat, és on es situa aquestes diverses fórmules de CPP, que van des de la tradicional construcció i manteniment d'infraestructures i la prestació de serveis a uns altres objectius molt diversos. Digitalització, l'ús de fons mixtos i ara també el desenvolupament de projectes associats al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència aprovat a propòsit dels fons Next Generation. I això es vincularà a la innovació, a la sostenibilitat ambiental, a la digitalització i a la transformació social. Partint d'aquestes premisses que acabo d'assenyalar, vaig ara a detenir-me en el caràcter elàstic de l'expressió CPP. Aquesta expressió avui ha passat amb normalitat al llenguatge administratiu i al debat polític i social també. Ara bé, no comporta un model únic, i ho podrem comprovar en la sessió d'avui, perquè efectivament hem de tenir en compte que és una fórmula oberta, és una fórmula dinàmica. Ofereix realment un ampli ventall de possibilitats i en el marc dels Next Generation encara és més patent. Existeix un element comú en totes elles, determinant, que és el repartiment efectiu dels riscos inherents als projectes que s'articulin a través d'aquestes tècniques. Ara bé, hem de tenir en compte que aquestes fórmules de col·laboració públic-privada, en un inici, els hi mancava un marc jurídic propi. La Comissió Europea va intentar, des del començament, buscar efectivament aquest marc jurídic per regular aquestes fórmules i va elaborar uns documents de soft law el primer de l'any 1996, concretament en el llibre verd sobre la contractació pública de la Unió Europea, Reflexions per al futur, on parlava de la necessitat de fomentar la participació del sector privat en un àmbit específic, molt específic, en el tema de xarxes de transports específicament. Després, amb una comunicació de l'any 98, va remarcar aquesta necessitat de dotar-nos d'un marc jurídic proposant l'elaboració d'un document interpretatiu per, efectivament, distingir d'una banda el que eren les concessions i d'una altra altres formes d'associació públic-privades. Per això, en el 99, efectivament, i després en el 2000, va tractar de definir, efectivament, què s'entenia per col·laboració públic-privada. Va ser el 2001, quan, efectivament, en un dictamen del Comitè Econòmic i Social Europeu es va posar de manifest la necessitat d'elaborar una directiva comunitària, però no va ser fins al llibre verd sobre la col·laboració públic-privada, precisament l'any 2004, quan realment es va definir de manera inicial, encara que d'una forma un tant inconcreta, la col·laboració públic-privada. Sí, però, es va remarcar que existien dos tipus de col·laboracions públic-privades. D'una banda, les contractuals i d'una altra banda, les institucionalitzades. En tot cas, siguin unes o altres, el que sí es va remarcar és que hi havia unes notes comunes a totes elles que representaven, primer, una durada relativament llarga de la relació que implicava la cooperació entre el soci privat i el soci públic. Els modus de finançament del projecte, en part garantit pel sector privat, però també
podia haver-hi un finançament públic que moltes vegades pot arribar a ser molt elevat. En tercer lloc, el sector privat participa en diferents etapes del projecte, en el disseny, en la realització, en l'execució, en la financiació. En canvi, el soci públic es concentra en definir els objectius. I per últim, el repartiment dels riscos en funció de les capacitats respectives de les parts. En tot cas, dintre de les col·laboracions públic-privades i des del dret comunitari europeu es va assenyalar que hi havia d'una banda les concessions i d'una altra altres tipus de contractes públics. Les concessions comporten que existeixi un vincle directe entre el contratista, entre el concessionari i l'usuari final i a més comporta la remuneració del contractista consistirà en cànons abonats pels usuaris del servei que poden a més completar-se amb subvencions. En canvi, en altres tipus de contractes públics, aquí la remuneració del contractista ve donada per pagaments periòdics, fixos o variables, en funció de la disponibilitat de l'obra o dels serveis, fins i tot de la freqüentació de l'obra, que fa el soci públic. I el vincle directe s'estableix entre el contractista de l'administració i l'administració que utilitza la infraestructura. En quant a la CPP de tipus institucionalitzat, en aquí suposa crear una entitat en la qual participen de forma conjunta el sector públic i el sector privat, però que també té lloc quan una empresa pública, això des del, en l'àmbit del dret comunitari, quan una empresa pública existent és objecte de control majoritari per socis privats. Previsió que quan veiem després les societats d'economia mixta veurem que el nostre ordenament jurídic no contempla. Per tant, diríem, la col·laboració públic-privada no és un concepte pròpiament jurídic, és més aviat un concepte de public management, però es canalitza en gran manera en el marc de la contractació pública, tal com es desprèn de la normativa europea de contractes, de tots aquests documents soft law i de la directiva específica de les concessions, la 2014-23, però no únicament, i això hem de tenir present que efectivament, per exemple, pot ser possible, com va ser possible en l'any 2010, no? La possibilitat de configurar un model de caràcter patrimonial, no per tant contractual, en el qual preval, per exemple, la condició de domini públic del sòl que es posa a disposició de l'adjudicatari i aquest, doncs, mitjançant la disposició de sòl, s'està intervenint en l'activitat. Això es va fer servir en el plan Alquila 45.000 de la Comunitat de Madrid l'any 2010. I això era una fórmula de col·laboració públic-privada contractual. No contractual, perdó. A més, si ara anem a la normativa reguladora dels fons Next Generation, veurem que allà el propòsit és executar els projectes del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. I per fer això es fan servir diferents fórmules. Quines són aquestes? Parla d'agrupacions, parla de consorcis, parla de societats d'economia mixta, tot això al marge de la tradicional fórmula concessional, és a dir, el model concessional també, però totes aquestes fórmules noves tenen un impuls gran. I a més es fa referència als PERTES, els famosos PERTES. Dic famosos perquè efectivament, com després veurem, doncs, tenen una certa dificultat veure exactament de què es tracta i plantegen diferents dubtes. En relació al model concessional, sí que vull remarcar, abans d'entrar-hi en el context en el qual opera tota aquesta manera de poder executar els projectes dels plans de recuperació, transformació i resiliència via col·laboració públic-privada, remarcar, deia, que hi ha certes previsions d'interès en relació al model concessional, la relativa precisament a que es modifica la forma de càlcul del període de recuperació de la inversió en aquests contractes de concessió. I en aquest cas s'utilitza el rendiment medi en el mercat secundari de la deuta de l'Estat a 30 anys, incrementat en un diferencial de fins a 300 punts bàsics, és a dir, un major període de recuperació de les inversions. Veiem, per tant, quin és el context en el qual opera tot això. Perquè, efectivament, una part és el text i una altra part és el context. I és molt important saber
quin ha sigut aquest context, quin és aquest context que estem vivint ara i que ha portat a fer una regulació com la que s'ha fet, com la que tenim, no? Tant a nivell estatal com a nivell de Catalunya. Com vostès ja saben, el diagnòstic de l'actual crisi econòmica, quan encara sentim ressons de l'anterior crisi financera, ha portat a la Unió Europea a estimar que ja no era útil, en aquest cas, per pal·liar aquesta crisi que estem patint, l'ortodoxia pressupostària i les retallades. No serveixen. Necessitem una resposta que es doni una resposta diferent. Quina ha estat aquesta? Ha estat aprovar un volum d'estímuls econòmics com mai abans hem vist i, per tant, ara són els poders públics els que porten el finançament. El juliol del 2020, el Consell Europeu va acordar un nou fons, el fons Next Generation, que es va sumar al nou marc financer plurianual, que ja estava tramitat i negociat, per al període 2021-2027, i que en conjunt suposa 1,8 bilions d'euros destinats a la reconstrucció d'Europa, d'una Europa posterior a la Covid-19, i que per tant ha de ser una Europa més ecològica, més digital, més resilient i millor adaptada als reptes presents i futurs. Per tant, estem davant d'una oportunitat única, tot un repte pressupostari a l'altura de la crisi en la qual ens trobem. Ara bé, hem de destacar que la recepció dels fons Next Generation es vincula, d'una banda, al compliment dels principis comuns de l'Estat de Dret a Europa. I en això es fa al·lusió al veto de Polònia i Hongria a la seva aprovació, però que, òbviament, això que estic dient, el compliment dels principis comuns de l'Estat de Dret a Europa, també afecta a tots els estats membres. I a més, a tot això s'afegeix l'objectiu de la transició ecològica, la lluita contra el canvi climàtic, el Pacte Verd Europeu, la transició digital i el desenvolupament d'una Europa més cohesionada social i territorialment. On, precisament, el mecanisme de recuperació i resiliència ocupa un lloc central. És a dir, els fons Next Generation, dins dels fons Next Generation, hi ha, per una banda, els mecanismes de recuperació i resiliència i, per altra, els fons REACT-EU. I tot això s'engloba juntament amb, hi ha altres fons a banda, que no són fons de recuperació, el FEDER o un altre tipus de fons, i tots aquests fons Next Generation, el mecanisme de recuperació i resiliència, amb el fons REACT-EU, s'alineen amb aquest mecanisme plurianual, el del 2000 fins al 2027, 21-27. Per tant, per què dic que hi ha que la recepció dels fons es vincula al compliment d'aquests principis comuns de l'Estat de Dret i, a més, d'uns altres objectius que he remarcat? Doncs perquè, efectivament, aquí hi ha un rerefons, hi ha una filosofia, un conjunt de principis que assenyalen les institucions europees, com pot ser no causar un dany significatiu, que també segurament l'han sentit, i així hi ha també un marc normatiu, els diferents reglaments que s'han anat aprovant, entre ells el del 2021, el 241, el del mecanisme de recuperació i resiliència. I aquests s'han de respectar, i si no és així, i això és molt important, podria donar lloc a procediments de suspensió o reintegrament dels recursos transferits. I en el nostre cas, gairebé, podria comportar un 20% del total. Per tant, els objectius europeus exigeixen, per tant, capacitat de gestió, adaptació també de les normes jurídiques aplicables, perquè s'ha de conciliar eficiència i rapidesa en la gestió. Tenim un termini d'execució molt curt, per als Next Generation tenim 3 anys, els fons REACT-EU acaba ja el 2023. Per tant, tot això, la rapidesa i l'eficiència, s'ha de conjugar amb els principis de transparència, de seguretat, de bona administració i, efectivament, del necessari control. Doncs bé, amb el propòsit d'adaptar el nostre marc regulador a les exigències derivades de la gestió dels fons europeus, Espanya va dictar el Reial Decret Llei 36/2020. Aquesta norma pretén no sols absorbir la totalitat d'aquests fons del mecanisme Next Generation, del mecanisme de recuperació i resiliència, sinó que vol portar a terme un procés de modernització de totes les administracions, no només l'estatal,
autonòmica i local. Qüestió que no és menor, que difícilment es podrà simultanejar amb la necessària reparació de tots els danys derivats d'aquesta crisi provocada per la Covid-19. Una primera lectura, a més d'aquest Reial Decret, llei, posa de relleu que té un caràcter extremadament centralista. Porta a terme el major desafiament dels últims temps. L'ha portat a terme, però clar, el protagonisme que té l'Estat xoca efectivament amb les característiques del nostre estat descentralitzat. A més, com deia, i precisament en línia amb aquesta quantitat ingent de normes que es donen i que per tant el que fan és que efectivament no hi hagi la seguretat jurídica desitjable, ha estat la norma estatal desenvolupada, complementada per diferents modificacions, com s'han dit aquí, la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per 2022, i ha estat reforçada, a més, per dues ordres ministerials, una, la 1030 i altra, la 1031, que estableixen regles sobre la metodologia a seguir, fixen objectius, utilitza indicadors i contempla la rendició de comptes i la prevenció del frau per part dels beneficiaris dels fons. Però, a més, s'ha dictat el 2022 una ordre que regula el funcionament i l'estructura del registre estatal de les entitats interessades en els PERTES. Després faré esment del que fa aquesta ordre. PERTES, que avanço, com vostès també ja saben, que és una nova figura de col·laboració públic-privada, si la qualifica la norma estatal, i que de moment comptem amb 12 PERTES. Diferents, microelectrònica, semiconductors, nova economia de la llengua, economia social, energies renovables, hidrogen verd, aeroespacial, de digitalització del cicle de l'aigua, de la indústria naval, de desenvolupament del vehicle elèctric i connectat, economia circular, agroalimentari, salut d'avantguarda i l'últim, descarbonització industrial. Ja veuen, 12 PERTES sobre els quals després em detindré perquè efectivament són molts, alguns d'aquests les convocatòries no s'han començat a fer, estan ahí parats, altres sí. I aquest Reial Decret Llei 36-2020, que és una autèntica lex specialis, se li sumen les normes autonòmiques corresponents. En el nostre cas, el Decret Llei 5-2021, nosaltres vam ser la primera comunitat autònoma que va aprovar una norma precisament per la implantació i la gestió dels fons europeus de reconstrucció, per tant, mecanisme de recuperació i resiliència, fons REACT. I aquest decret llei el que fa és desenvolupar la legislació bàsica, per tant, part dels preceptes són bàsics, després ho veurem, d'aquest Reial Decret Llei 36-2020, i el que fa és determinar totes aquestes especialitats organitzatives i de procediments necessàries per, efectivament, simplificar i agilitzar la gestió pressupostària, els procediments de subvencions, la contractació pública vinculada precisament a aquest fons, i tots els mecanismes necessaris per facilitar la col·laboració públic-privada i per també flexibilitzar la gestió del personal de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. Per tant, un marc normatiu complex. Un marc normatiu complex que no resulta fàcil moure's en aquest marc i que ens recorda a tot la regulació que es va fer per la transposició de la directiva de serveis, segur que vostès la tenen molt present, i que efectivament va provocar un caos regulatori i un caos en l'aplicació d'això. Abans de detenir-me en altres aspectes, sí que vull fer esment de, precisament, els PERTES, després parlaré de cadascun d'ells, els PERTES, la seva regulació en el Reial Decret 36-2020 és bàsica, per al tema de les agrupacions de persones físiques o jurídiques, públiques o privades, sense personalitat jurídica, també ho és. Per a les societats d'economia mixta, també. El que fa als consorcis, no. I després hi ha una previsió específica dels convenis administratius per la normativa autonòmica, la nostra normativa. En tot cas, sí que vull remarcar una qüestió, perquè a vegades tota la regulació relativa, també hi ha una altra, però els instruments de CPP estan referits únicament als fons del mecanisme de recuperació i resiliència. És a dir, no fa
al·lusió a altres fons europeus, FEDER, Fons Social Europeu Plus, etc. No poden fer servir aquestes fórmules que després explicaré. Doncs bé, si tenim en compte els objectius que persegueixen els fons europeus i els seus resultats, no oblidem que es pensa en l'impuls del creixement econòmic i en l'ocupació, es tracta, en definitiva, de presentar projectes que s'alinin amb aquests objectius i es canalitzin així, d'aquesta manera, els fons. En aquest sentit, era necessari que s'elaborés aplicant el reglament 2021, el reglament 2021/241, s'elaborés un pla de recuperació, transformació i resiliència. Aquest pla va ser donat a conèixer per part del govern espanyol el 7 d'octubre de 2020 i es va anomenar Plan España Puede, del qual nosaltres tots vam tenir coneixement per les plataformes digitals del govern. I aquest pla vol aconseguir 4 objectius transversals: Espanya més verda, digital, més cohesionada des del punt de vista social i territorial i més igualitària. I aquests 4 eixos orienten les 10 polítiques palanca i dins d'elles es plantegen, es plasmen 30 components. Paral·lelament, a banda d'aquest pla de recuperació, transformació i resiliència, a Catalunya es va aprovar el Pla per la reactivació econòmica i protecció social de Catalunya el 21 de juliol del 2020 i efectivament aquest pla que es va aprovar té 5 eixos i al voltant d'ell s'han desenvolupat 27 projectes estratègics. Després apuntaré a una sèrie de qüestions. Doncs bé, aquest pla de recuperació, transformació i resiliència espanyol es va aprovar per la comissió el 13 de juliol del 2021. I en tot aquest interval es va promulgar el Reial Decret Llei 36-2020. Ho dic perquè aquest Reial Decret 36-2020, en el seu articulat, en l'article 12 i 13, fa referència a un pla de recuperació, transformació i resiliència, i aquest pla de recuperació, transformació i resiliència, que s'ha d'aprovar, deia, per part del Consell de Ministres, doncs és un pla que coincideix amb el que estableix el Pla España Puede, exactament. Per tant, quan està establint els eixos transversals del que hauria d'haver sigut aquest pla, en realitat s'està referint al pla que ja teníem des d'abans de l'aprovació d'aquesta norma, que ja s'havia elaborat. Segueix la cronologia. Aquest pla, el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, és perfectament compatible amb els que hagin elaborat les comunitats autònomes. D'aquí que nosaltres tenim el nostre pla de recuperació i activació. Però, efectivament, com ja sabem, molts dels projectes que s'estan desenvolupant aquí estan complint, executant el que preveu el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència espanyol i precisament estan alineats en aquest sentit. I reba la Generalitat de Catalunya, doncs, rep subvencions, participa en convocatòries de contractació, etc. Per garantir l'eficàcia del pla i assegurar l'eficiència en el desenvolupament dels projectes, què es va fer? Els diferents ministeris van llançar peticions de manifestacions d'interès. Què són aquestes peticions de manifestacions d'interès? Què són o què eren? Perquè ara ja estan tancades, ja no hi ha. Són consultes obertes, tenen, per mi, bastant similitud amb les consultes preliminars del mercat i el que fan és recollir possibles àmbits d'actuació i tracten d'aconseguir que les inversions i ajudes del pla s'adecuin a les necessitats del teixit empresarial i dels ciutadans. Per tant, es tracta, via aquestes manifestacions d'interès, d'orientar les convocatòries a aquelles àrees que són importants, que tenen projectes més madurs i que hi ha, per tant, més garantia d'aconseguir resultats. Per això, efectivament, en els resultats d'aquestes manifestacions d'interès es valoren aquestes com instrument de recolzament a partir del qual trobem convocatòries d'ajuts que es fan,
l'entrada en el capital de determinades empreses amb capacitat d'innovació, etc. Fins al moment s'han publicat 32 manifestacions d'interès, molt diverses. Projectes d'hidrogen verd, propostes pel programa de càtedres d'intel·ligència artificial, identificació de projectes per al transport sostenible i digital, molt diverses. Però a hores d'ara ja no n'hi ha cap més, estan tancades les manifestacions d'interès. Potser perquè tenim 12 projectes, 12 PERTEs, i per tant ja s'ha alineat d'alguna manera i el temps passa i tampoc tenim tant temps. No crec que hi hagi més PERTEs a aprovar. Ara bé, encara estem encarant una nova fita, perquè a finals, a juny del 2022 es va anunciar l'elaboració d'una addenda al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència per donar-li un nou impuls i de què es va parlar? D'un pla tenyit de verd. I aquí, a finals de l'any passat, es va presentar precisament aquesta addenda, que el que busca és reforçar l'autonomia estratègica nostra en l'àmbit energètic i en l'àmbit industrial. I en aquest sentit, hi ha un reglament, el 2023-435, que modifica precisament el reglament del mecanisme de recuperació i resiliència, el 241, en el capítol del Repower EU. Com deia, molt bé, tenim els diferents plans, els estatals autonòmics de recuperació, però la realitat és que la norma, el Reial Decret 36-2020, diu: per canalitzar tot aquest esforç que s'ha de fer, tenim un instrument específic i aquest instrument és els PERTEs, projectes estratègics per a la recuperació i transformació econòmica. Els qualifica com una nova figura de col·laboració públic-privada. Francament, així ho diu el Reial Decret Llei en l'exposició i després quan, en l'articulat. Per mi són més un instrument programàtic de governança, no són instrument de col·laboració públic-privada. Es defineixen com projectes de caràcter estratègic amb un important potencial d'arrossegament per al creixement econòmic, l'ocupació i la competitivitat de l'economia. I han d'aglutinar aquests PERTEs administracions públiques, empreses, centres de recerca, es reconeix a més les capacitats de les universitats, el Consell Superior d'Investigacions Científiques i altres agents. I pot ser precisament un projecte únic o pot consistir també en un grup de projectes que comparteixen un programa comú i un enfocament sistèmic coherent. Són projectes de grans dimensions, són projectes de país, no d'empreses. Important. Ara, abans d'entrar-hi en què? En els problemes que plantegen els PERTEs o els dubtes que plantegen els PERTEs i qui té la competència, que només l'ostenta el Consell de Ministres, haig de dir que els 27 projectes emblemàtics que existeixen aquí a Catalunya, crec que alguns d'ells podrien qualificar-se com, efectivament, PERTEs. Pensem en Battery Hub, Hydrogen Valley of Catalonia, etc. Com deia, els PERTEs que els aproven? Només el Consell de Ministres, posa aquí, a la norma. I, a més, diu que és a proposta dels titulars dels departaments competents per raó de la matèria i s'han de valorar una sèrie de criteris. Al meu parer, criteris que són gasosos, són eteris completament. Perquè diu, haurà de contribuir de manera important al creixement econòmic, a la creació d'ocupació, a la competitivitat, de la indústria i l'economia. Haurà de permetre combinar coneixements, experiències, recursos financers i actors econòmics. Tenir un important caràcter innovador. Tenir un abast particularment gran. Afavorir la integració i el creixement de les petites i mitjanes empreses. Contribuir a la consecució d'un o més objectius que es recullen al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Tots aquests criteris, si anem a la lectura dels PERTEs, veuran que en les memòries explicatives fan al·lusió a tots aquests criteris. Tots estan complint tot això. Anem al PERTE agroalimentari, per exemple, ho fa. Anem al PERTE de la salut i ho fa exactament. Ara bé, aquests PERTEs, en tot cas, el que no han de fer és distorsionar la competència efectiva en els mercats. I això és molt important. Però aquesta memòria explicativa a la que faig referència, aquesta memòria és la motivació, té aquesta finalitat, però no té cap caràcter vinculant. I per tant,
aquí hem de veure com, efectivament, aquests PERTEs plantegen dubtes importants. Per exemple, diu el Reial Decret Llei 36-2020, podran ser reconocidos, però no diu podrà ser aprovado, diu podrà ser reconocido. Són números clausos o no? Podrà haver-hi més? Els promotors poden ser també subjectes privats, comunitats autònomes, entitats locals, perquè no diu res. Si es compleixen amb els requisits que estic dient, amb tots aquests criteris, hi ha un dret a que es declari aquest projecte estratègic com PERTE? A traductar el caràcter eventualment normatiu del PERTE i les seves implicacions. Perquè quan veiem com funcionen els PERTEs podem veure que té certes similituds amb els plans estratègics de subvencions. I per tant, si fos així, ens portaria a plantejar-nos dubtes sobre quin és el procediment d'elaboració d'aquests PERTEs, quin és el procediment d'aprovació i la seva publicació. I a més, veiem també com hi ha la possibilitat de que un PERTE es pugui institucionalitzar a través d'una figura com els consorcis o bé societats d'economia mixta. I si no, per exemple, podem veure el PERTE del vehicle elèctric que parla d'un consorci públic-privat per la creació d'una fàbrica de bateries de vehicle, de bateries pel vehicle elèctric que es va anunciar però que ja hem perdut la pista, no sabem res més si existeix o no existeix. O almenys jo ja no he tornat a saber res més, ho vaig saber per premsa. Per l'execució d'aquests PERTEs es fan servir diferents models de col·laboració públic-privada i a més aquests models són claus. I es parla de tres instruments al Reial Decret Llei 36-2020, les agrupacions, els consorcis i les societats d'economia mixta. Després abordaré cadascuna d'aquestes en la quasi bé l'última part de la meva intervenció. Però també vull, ara, abans, detenir-me en el caràcter, en caràcter posterior a l'elaboració i a l'aprovació del corresponent PERTE. Apareixen aquí en escena les entitats vinculades al desenvolupament d'un PERTE. Aquestes entitats s'han d'inscriure en un registre estatal d'entitats interessades en el PERTE, que es diu REPERTE, i que es regula en aquesta ordre del 2022. El procés és un procés una mica farragós, no faré referència a aquest procés, però sí vull remarcar que les entitats que estiguin interessades a participar en un PERTE no poden dirigir-se al REPERTE, al registre, a sol·licitar la seva inscripció. Perquè hi ha un procés en el qual primer s'han d'acreditar, després hi ha la inscripció que efectivament es fa, no a iniciativa directament de la entitat interessada. Però a més és que la inscripció en el REPERTE pot comportar la possibilitat de ser beneficiari de subvencions. Perquè així es preveu, si és que així es fa, tant en les bases reguladores o en la convocatòria. Per tant, aquesta previsió ens fa pensar que clarament s'aposta perquè els PERTEs s'executin a través de subvencions. Bé? Això què vol dir? Això vol dir que efectivament es pensa en les subvencions, i aquí remarco, com una fórmula de col·laboració de l'activitat privada en la consecució d'interessos generals. Perquè si pensem en l'activitat de foment, la col·laboració és inherent a l'activitat de foment. I per tant, potser no estem pensant només en la col·laboració públic-privada via contractes o via crear un ens institucional concret, sinó que està pensant en el marc dels fons Next Generation, en les subvencions, però com dic, com una fórmula de col·laboració també. D'altre tipus, en què? En la visió d'aquesta
elasticitat que existeix entorn a les fórmules de col·laboració públic-privada. Anem a veure ara cadascuna d'aquestes fórmules de col·laboració públic-privada que es poden fer servir per executar precisament els projectes del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que són les següents. En primer lloc, aquestes agrupacions de persones físiques o jurídiques, públiques o privades, sense personalitat jurídica. Aquí el punt de partida és la Llei General de Subvencions i l'article 67 del Reial Decret Llei 36/2020 reconeix de manera expressa que les bases reguladores per a la concessió de subvencions d'activitats vinculades al Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència podran establir que siguin beneficiàries les agrupacions de persones físiques i jurídiques públiques privades sense personalitat jurídica. I per tant, el que no reguli aquesta norma anirem a l'aplicació de la Llei General de Subvencions. Ara bé, amb caràcter previ a la sol·licitud de subvencions, els membres de l'agrupació, faig esment, hauran de subscriure un acord intern que reguli el seu funcionament. I aquest acord intern, quan siguin entitats públiques que formen aquestes agrupacions, adoptarà la forma de conveni de col·laboració. D'acord? Només en aquest cas. Aquest acord ha de recollir una sèrie d'aspectes, compromisos d'execució d'activitats, pressupost corresponent a les activitats assumides per cadascun dels membres, qui és l'apoderat únic de l'agrupació, quina és la via per resolució dels litigis interns que es preveu, no expressament, però que a la pràctica s'està arbitrant pensant en la, valga la redundància, en l'arbitratge, els acords de responsabilitat i d'indemnització, confidencialitat, protecció legal dels resultats, etc. Però, a més, tots aquests membres de l'agrupació tindran la consideració de beneficiaris de la subvenció i seran responsables, de forma solidària, de les activitats subvencionades. Clar, aquesta és lògic, doncs, evidentment, que la previsió de que sigui de forma solidària, perquè, efectivament, d'aquesta manera s'afiança el compliment, no? I, per tant, tot el relatiu també doncs, als deures de reintegrament i a la responsabilitat per infraccions. Però sí que també és una realitat que, d'alguna manera, doncs, aquesta previsió és un condicionant desincentivador, d'alguna forma, al preveure la solidaritat. L'agrupació no es pot dissoldre fins que hagi transcorregut el termini de prescripció que preveu la Llei General de Subvencions, que són 4 anys. En quant als consorcis, aquí, com deia, la regulació no és bàsica. I, per tant, aquí el decret llei català preveu els consorcis de cooperació amb una durada màxima de 6 anys des de la seva constitució per fomentar la cooperació entre les diferents administracions i el sector privat. I té funcions molt diverses, que poden ser execució conjunta de projectes, prestació de serveis d'assessorament jurídic, prestació de serveis en matèria d'assessorament en matèria de contractació pública, etc. etc. Ara, en tot cas, i com es fa tant a la normativa estatal, també a la normativa aquí autonòmica, es tracta d'alleugerar tots els procediments de constitució d'aquests instruments. I doncs, parla, efectivament, de que els que constitueixen les administracions i entitats que constitueixen el consorci han d'aprovar un expedient de constitució o adhesió mitjançant acord del seu òrgan de govern, al qual han d'acompanyar una memòria justificativa, un esborrany d'estatuts, un informe jurídic, per exemple. A més, l'aprovació dels estatuts ha de tenir una durada màxima d'un mes i els estatuts aprovats s'han de publicar en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Per tant, agilitzar tota aquesta possibilitat de recórrer als consorcis. Per últim, les societats d'economia mixta.
En relació a les societats d'economia mixta, en la regulació anterior de la llei de contractes del 2017 es parlava de fórmules, deia, institucionals de col·laboració entre el sector públic i el privat. I ara ja no porta aquesta rúbrica. Ara diu adjudicació de contractes de concessió d'obres i de concessió de serveis a societats d'economia mixta. Si llegim el preàmbul del Reial Decret Llei 36-2020, veurem com efectivament el que fa és una regulació de les empreses d'economia mixta on es facilita la flexibilització del procediment de selecció del soci de la futura empresa. Dintre d'uns límits, d'uns límits que marca el dret europeu. Però propicia aquesta flexibilització i manté la fórmula de l'adjudicació directa de contractes de concessió d'obres i de concessió de serveis a aquestes societats d'economia mixta. Ara bé, veurem com va, efectivament, quan fa això, i ho regula l'article 68, ho fa d'una manera que distingeix si es tracta de contractes SARA o contractes no SARA. I dintre dels no SARA, si l'elecció del soci privat ho fa una administració pública o si bé no ho fa una administració pública, sinó una entitat pública que no és una entitat del sector públic que no és administració pública. Després ho volem. En tot cas, crec important remarcar les següents qüestions relacionades amb aquestes societats d'economia mixta, tal com està la regulació a hores d'ara i que és bàsica també per nosaltres. En primer lloc, aquí s'està parlant de la concurrència de capital públic majoritari amb capital privat. Què vol dir això? Vol dir que no s'està exigint que el capital públic provingui d'una administració pública. Per tant, els poders adjudicadors no administració pública poden recórrer aquesta fórmula de la societat d'economia mixta. Abans no. En segon lloc, aquest model suposa crear una nova entitat en la qual de forma conjunta participa el sector públic i el sector privat, però ja no es pot articular quan una empresa pública existent és objecte d'un control majoritari per part de socis privats, perquè clarament la norma diu que ha de concórrer majoritàriament capital públic amb capital privat. En tercer terme, les relacions que traven l'administració pública o l'entitat del sector públic no administració pública amb aquestes societats d'economia mixta en la que participa no responen a la lògica de les cooperacions verticals, és a dir, no responen a les lògiques dels encàrrecs a mitjans propis personificats. No és això. D'acord? A més, en relació a l'objecte de les societats d'economia mixta, només poden adjudicar-se directament contractes de concessió d'obres i concessió de serveis quan siguin SARA, diu la norma. No, per tant, altres contractes públics que sí, el text reforç de la llei de contractes del 2011 sí que feia esment d'altres contractes públics. Potser aquesta nova previsió, de que només és per concessió d'obres i concessió de serveis, precisament és perquè el fet per el qual la societat d'economia mixta es constitueix específicament, perquè es constitueix per l'execució d'un contracte de concessió i en tal cas, precisament, l'objecte social de la societat d'economia mixta sol coincidir amb l'objecte de la concessió i el termini pel qual es constitueix. I potser és aquesta la raó de que es limiti només en aquest supòsit. Ara bé, en tot cas, també és important que s'ha de tenir en compte que aquesta adjudicació directa de les concessions d'obres i serveis a una societat d'economia mixta és l'excepció, no és la regla general. Per tant, només pot tenir lloc quan el capital, faig un repàs, sigui majoritàriament públic, quan l'elecció del soci privat s'efectua de conformitat amb les normes de contractació, i sempre que no es modifiquin ni l'objecte ni les condicions de contracte que es van tenir en compte en la selecció del soci privat. I aquesta és la regulació. Ara bé, com deia fa un moment, el Reial Decret Llei 36-2020 distingeix, segons en la licitació
aposta per la licitació única, però distingeix segons que es tracti d'un contracte subjecte a regulació harmonitzada o un contracte no SARA. I en el cas dels no SARA, el que els deia, segons que sigui l'elecció del soci privat feta per una entitat del sector públic que no sigui administració pública o si és feta per una administració pública. Si parlem de l'adjudicació d'un contracte de concessió d'obres o concessió de serveis subjecte a regulació harmonitzada relatiu a un projecte enmarcat en el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, és possible l'adjudicació directa a aquesta societat d'economia mixta si, per una banda, l'elecció del soci privat es fa d'acord amb les normes de la Llei de Contractes del 2017 i, en segon lloc, si no s'introdueixen modificacions en l'objecte i les condicions del contracte que es van tenir en compte en la selecció del soci privat. Això, per una banda. Ara bé, interessa destacar una qüestió, i és que en el procediment d'adjudicació per a la selecció del soci privat, en aquest procediment, i en aquí el senyor Isidre Martí ha fet referència en això, en l'exposició de les normes que s'han modificat, això, aquest procediment d'adjudicació per a la selecció del soci privat, ens porta a un precepte de la Llei de Contractes, el 168, de la lletra A, que parla del procediment negociat sense publicitat, per una banda, quan existeixin drets exclusius, i això és quan no existeix una alternativa o substitut raonable, o quan existeixi de manera objectiva absència de competència, per tant, no existeix competència per raons tècniques, que això ha desaparegut. És a dir, aquesta previsió que estic fent referència, quan no existeix competència per raons tècniques, podem fer servir procediment negociat sense publicitat i que es pot donar en un supòsit de societats d'economia mixta, això estava regulat fins ara. Ara s'acaba de modificar, ja no és possible. Això, concessió, adjudicació a una societat d'economia mixta d'un contracte de concessió d'obres, concessió de serveis, que sigui SARA. Si és adjudicació d'aquests contractes quan són no SARA, en aquí la distinció és que si qui fa la selecció del soci privat és una entitat que no és una administració pública, es fa una remissió a l'article 321 de la Llei de Contractes del 2017. I aquí, els contractes que es concertin per la selecció de proveïdors han de complir com a mínim una sèrie de regles. I aquestes regles són, per exemple, l'anunci de licitació s'ha de publicar al perfil de contractant de l'entitat. Igual es poden fer servir altres mitjans addicionals de publicitat, però el perfil de contractant s'ha d'utilitzar. S'ha d'incloure en l'anunci de licitació informació sobre la durada prevista del contracte que la societat d'economia mixta hagi d'executar, les seves possibles pròrrogues i les modificacions. S'ha d'incloure informació relativa al plec del contracte que s'adjudicarà a la futura societat d'economia mixta, el pacte d'accionistes i altres elements en virtut dels quals es regirà la relació interparts. S'ha d'incloure el termini de presentació d'ofertes, que s'hi fixarà per part de l'entitat contractant. Haurà de recaure l'adjudicació del contracte en la millor oferta. I, per tant, excepcionalment l'adjudicació podrà efectuar-se, atesos altres criteris objectius, però que en tot cas s'hauran de determinar en la documentació contractual. I la selecció també s'haurà de publicar en el perfil de contracte. Si és, en canvi, una administració pública que fa la selecció del soci privat, aquesta selecció es farà d'acord amb els procediments que estableix la Llei de Contractes del 2017 i es podran introduir modificacions en l'objecte i en les condicions del contracte. I no es podran, perdó. La modificació dels contractes de concessió d'obres i concessió de serveis es regula per la Llei de Contractes, articles 203 i 207, que fa esment precisament el Reial Decret 36-2020, i efectivament, en el cas que la societat d'economia mixta vol accedir com a contractista a altres contractes, haurà de concórrer al corresponent procediment de licitació de conformitat amb el que disposa tant la Llei de Contractes del 2017 com si és en el marc
de la normativa dels sectors exclosos també haurà de ser en aquest sentit. Per tant, si fem una mirada al conjunt de la regulació que s'ha fet tant a nivell del Reial Decret Llei del 2020 a l'estatal com a l'autonòmic, veurem com efectivament s'imposa un concepte de col·laboració públic-privada, com dèiem, ampli. Un concepte que és més de public management. Un concepte que, a més, efectivament, s'ha de valorar per cada cas concret quina fórmula és la idònia. No es pot fer servir una i altra, no són intercanviables. I s'ha de convenientment justificar i planificar. I aquesta planificació resulta clau per afrontar amb encert la gestió dels fons europeus. I, per tant, també clau en la participació del sector privat i el sector públic per conformar aquestes fórmules. Per tant, és un model variat, és un model flexible. És un model que es basa en el desig de compartir l'experiència i la innovació pròpies del sector privat i en la instauració d'aquestes noves relacions entre l'Estat i la societat, per tant, en el marc d'un Estat garant de serveis públics de qualitat. Però sí és cert que ens hem de moure en una nova governança de la col·laboració públic-privada, on, efectivament, podem afrontar el millor de tots dos models, l'eficiència i la productivitat del sector privat amb la cerca dels interessos generals del sector públic. Per tant, perquè pugui representar per als dos, el sector públic i el privat, una situació de win-win. Però, a més, s'han d'incorporar altres dimensions, com dèiem, com ser competitiva, incloure clàusules socials i mediambientals, ser transparent, i, per tant, ser transparent en el sentit no sols dels coneixements, no sols de la publicació que es fa activa als portals, sinó també de participació i de rendició de comptes. Per tant, jo crec que s'han de millorar els mecanismes de control, que no dic que no es contemplin, es contemplen tant per part de la regulació a nivell estatal com per part dels diferents, de les diferents instruccions i acords que s'han adoptat a nivell de la normativa a nivell de Catalunya, però que efectivament demanden precisament per aquesta quantitat ingent de fons que s'està fent servir, com estan fent-se servir, com s'estan vehiculitzant. En tot cas, sí que veig que efectivament hi ha una actitud per part de la ciutadania que rep una mica, podria dir, amb desconfiança aquests fons Generation. En quin sentit? Home, en el sentit de que arriben els fons? Home, sí que arriben, però potser arriben d'una manera molt lenta. Això per primer, en primer lloc. Després, no aconseguim que s'arrelin en el teixit econòmic i social. Sí que és veritat que es van comprometre l'enviament de dues entregues, una en l'agost del 2021 de 9.000 milions i després una altra posterior al desembre, i pel 2022 hi ha dues noves més, ja s'han fet aquestes entregues, però la realitat és que el procés és molt lent, és molt feixuc, i la veritat és que la distribució de les responsabilitats no queda ben bé dissenyada, clara. I la veritat és que des del començament, quan es va elaborar el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, home, jo crec que les comunitats autònomes, les entitats locals, havien de tenir una presència més important i havien de ser escoltades en major mesura del que es va fer. Per tant, tenim un repte aquí davant, hem de continuar perquè fins al 2026 el mecanisme de recuperació i resiliència té el seu període fins al 2026, veurem al final si efectivament hem complert amb el que s'esperava i si efectivament s'han fet un ús adequat a tots aquests fons i les fórmules jurídiques són les adequades i per tant s'han traduït en efectivament aconseguir tenir un país alineat amb la transició digital, verda, cohesionat social i territorialment, etc.
Res més, moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies per la teva intervenció. Obriríem un torn de paraules i preguntes i qüestions sobre aquest tema, pel menys per mi i per molt segurament que bastant nou. I us passo la paraula, a veure què passa, potser el micro, la persona del micro encara no deu estar aquí. Puc fer una consulta? Sí, sí, però passa, bueno, no quedarà gravat, però sense micro no et sentiran els que estan online, però bueno, fes-la, perquè també... A veure, en el cas, en els diferents PERTEs, la realitat és que s'ha fet, es tradueix a afavorir, precisament com preveu la normativa estatal, que és com una fórmula de col·laboració públic-privada, l'agrupament del sector públic i del sector privat. En el fons és, que és el que té sentit, perquè si estem pensant en els projectes, estem pensant en projectes, home, projectes que són projectes tractors i que tenen a dir no només l'empresa pública, també el sector privat, i per tant és important que estiguin allà. Fins i tot diré que, per exemple, en alguns PERTEs, no en tots, però en alguns PERTEs parla precisament d'aquestes agrupacions. Agrupacions, fins i tot quan pensem, per exemple, agrupacions, diem, de persones físiques o jurídiques, públiques o privades sense personalitat jurídica, que és una forma de vehiculitzar el PERTE, de donar execució al PERTE, mitjançant aquesta fórmula, alguns d'aquests PERTEs parlen d'agrupacions d'empreses concretes que via aquestes agrupacions d'empreses, per exemple el del vehicle elèctric, està contemplant d'alguna manera la possibilitat de que hi hagi un determinat nombre d'empreses del sector privat que siguin expertes en el sector del PERTE concret. És a dir, jo crec que, home, no té sentit que només hi vagi l'empresa pública i no s'articula només pensant en que intervé, impulsa l'empresa pública al PERTE. Perquè no tindria sentit, des del meu parer. Han d'anar, és un, com deien, és una manera d'aconseguir efectivament, un win-win per tots dos. No sé si amb això... No, ho dic perquè nosaltres ens hem presentat a un PERTE, i el de la digitalització del cicle de l'aigua, perquè som una empresa pública, l'Ajuntament de Barcelona, que porta tot el cicle de l'aigua aquí a Barcelona, i ens hem presentat nosaltres solets. Per això preguntava que en aquestes situacions si és possible que aquest projecte ens ho doni o no ens ho doni, perquè... Clar, hem anat solets, no hem anat amb una col·laboració público-privada. Ja, però no té massa sentit, perquè no té sentit precisament pel que dic. És a dir, per impulsar tots els projectes, ja no dic, els PERTE efectivament, però vull dir, els projectes que tenen a veure amb l'execució del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, m'és igual que sigui l'estatal que el nostre, que el de Catalunya. Hem de pensar que efectivament... s'està parlant a la normativa, tant estatal com autonòmica, i en la pràctica es veu patent, que s'ha d'anar aquesta fórmula de col·laboració públic-privada. Sí que és veritat, el que sí és que, per exemple, a veure, en el tema del... Si no, en els PERTEs, en el de digitalització del cicle de l'aigua, ho dic perquè, encara que no és competència de l'OIRESCON, sí que cada any fa una guia bàsica del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, els aconsello que li facin una ullada, en el tema d'aquest PERTE que es va aprovar el març del 2022, no hi ha cap convocatòria, no hi ha cap informació sobre això. Convocatòria de presentar-se sí que hi ha. Nosaltres ens hem presentat, a través del Ministeri. Hi ha convocat, doncs bueno, imagini'ns, doncs en aquí la informació que s'està donant i aquest document és del 3 de març de 2023, no és de fa no sé quan. Diu que no hi ha cap convocatòria en aquest punt. Ara, jo insisteixo, jo crec que, a veure, no té massa sentit, perquè a més, en tots els PERTEs, quan s'estan elaborant, evidentment,
alguns d'ells es vehiculitzen via anar a aquestes agrupacions, altres en la convocatòria de concessions d'ajuts, de subvencions, però pensem en el que acabo de dir fa una estona, subvencions enteses com a col·laboració de la iniciativa privada per aconseguir un fi d'interès general. Per tant, una col·laboració, d'alguna manera, doncs, bueno, en aquest concepte ampli de les TPPs. Però pensem que tots els PERTEs, els aspectes claus dels PERTEs és la governança. I en la governança sempre hi ha, d'una banda, un grup de treball interministerial i després, normalment, es creen una sèrie d'aliances. Aliances, i en allà hi ha els ministeris corresponents, els representants del sector privat, la comunitat autònoma, comunitats autònomes implicades, pensem en la salut d'avantguarda, per exemple, representants dels ciutadans, etc, etc. O sigui, la filosofia que hi ha en tot això és aquesta. Jo no sé si hi ha cap altre en el que només s'hagi presentat l'empresa, una empresa pública. Clar, és que no, la realitat és que no diu res, però no, o sigui, una interpretació de la norma fa pensar que, no sé, que només una empresa pública, si fem una interpretació de la norma, una interpretació global, i tenim en compte l'objectiu de les normes, tant de l'una com de l'altra, no sembla ser, perquè és que constantment s'està parlant d'això, de l'execució dels projectes, dels plans, via instruments de col·laboració públic-privada. Ja no sé quantes vegades surt la paraula col·laboració públic-privada en una i altra norma. Però aquest cas jo crec que és bastant normal. Totes les empreses municipals s'han presentat amb aquest, de forma separada. No hi ha hagut aquí col·laboració ni interadministrativa ni amb la pública, amb la privada, diguéssim. Nosaltres també, l'empresa municipal també s'hi ha presentat amb aquest. Per això dic, que no, va en contra dels principis, però bueno, al final diuen, presenta-te que tenim els diners. No, no, però jo dic, home, la filosofia no és aquesta, però... És aquest el tema. A veure, ho dic... Hay que gastar-lo, esto. Clar, una cosa és la lletra de la norma, o la, ja ho sé, jo ho entenc, i una altra cosa és l'aplicació pràctica, després quan ens trobem això. Bueno, porta molts problemes l'aplicació de totes aquestes normes. És la realitat. Però... Ara està en tramitació, veurem. Doncs veurem, a veure. Ja m'ho explicarà, després li demanaré. Alguna pregunta més? Cap més pregunta? Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs anem a començar la segona ponència d'avui, que és... porta el títol de jurisprudència de referència en matèria contractual del 2022 i el ponent és el senyor il·lustríssim Francisco José Sospedra Navas, que és magistrat del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Està escrit a la secció cinquena i coneix, entre altres matèries, la contractació pública en aquesta secció. Exerceix en la carrera judicial des de fa 30 anys, des de l'any 1989 havent estat destinat en jurisdicció civil, penal i contenciosa administrativa, i ha sigut lletrat també del Consell General de Poder Judicial i lletrat del Tribunal Constitucional entre els anys 2011 i 2015. A veure si calmem, perquè no sé si us sentiu bé. És autor de nombroses publicacions relacionades, entre altres, amb les rames del dret constitucional, administratiu, del dret processal. Així mateix ha impartit docència com professor associat de dret administratiu i processal a la Universitat de Barcelona i Tarragona, la UNED, en escoles de pràctica jurídica i col·legi d'advocats i en màsters d'advocacia, i intervé en nombroses activitats formatives en l'àmbit jurídic. També, sisplau, una mica de silenci. En tot cas, també jo voldria destacar també del magistrat Francisco Sospedra una mica, si teniu ocasió de llegir les seves sentències, que en té algunes de bastant, doncs, marcat criteri, però també ja a vegades no és com el que es diu, sinó com ho diu, no? Que jo destaco una mica la pedagogia de les sentències en les que participa ell i que intenta, doncs, una mica, doncs, fer aquesta part de pedagogia i de convèncer de per què arriba a aquestes conclusions, que després
que tothom pot estar-hi d'acord o no, i després el Suprem les confirmarà o no, però que en tot cas intenta fer una tasca pedagògica que a vegades, no sé, almenys em passa a mi que llegim sentències i dius, hòstia, no entenc el resultat, no? Em pot agradar o no pot agradar, etc. No? I doncs amb això ja et passo la paraula i ja pots començar. Bueno, pues moltes gràcies per les teves paraules, molt amable, Isidre. I bueno, moltes gràcies per haver-me invitat a l'escola i a tots vostès per la seva assistència. Anem a parlar de la jurisprudència l'any 22 en matèria de contractació, algunes qüestions que se plantegen en els tribunals. Vaig a passar al castellà perquè tinc la presentació en castellà i anirem veient les diferents qüestions. Entonces, tenim, bueno, lo que, o sea, digamos que un poco tiene que ser un recorrido necesariamente selectivo, por alguna temática, y bueno, es la temática o la conflictividad que tenemos más en los juzgados, ¿no? Y en los tribunales. Bueno, aquí hay una conflictividad bastante amplia en el tema de encargos a medios propios y preparación de contratos. Hay mucha conflictividad en el tema de cumplimiento, pago y morosidad. Aquí, bueno, es una zona donde se ha clarificado mucho, sobre todo a raíz de la sentencia del Tribunal de Justicia de octubre de 2022, ¿no? Bueno, aquí, sí es verdad que, como decía Isidre, pues aquí los tribunales vamos diciendo la nuestra hasta que llega el Tribunal de Justicia y lo descabalga todo, ¿no? Por ejemplo, el Supremo había dicho con el tema de la base del IVA en la morosidad que, bueno, que había que acreditar el pago, no sé qué, no sé cuánto, el Tribunal de Justicia eso de un plumazo se lo ha cargado, ¿no? Y bueno, todo, ¿eh? El de... Sí, no, es del Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Nosotros al Supremo aún no lo podemos rectificar, no creo que en el futuro lo hagamos. ¿Qué asunto es? ¿Qué caso es? Es un caso, una cuestión prejudicial que planteó un juzgado de Valladolid. Y sí, bueno, sí. Ahora luego la tengo ahí. Sí, ahora luego la saco. Es que no me acuerdo el número de cuestión, pero ahora lo tengo y la fecha. Bueno, el cumplimiento y luego el tema de, bueno, problemas que siempre se nos dan con el tema de las vicisitudes, la prórroga forzosa, o sea, que se prolongan los contratos porque no da tiempo a hacer las licitaciones y demás. Y el tema de la nulidad, que bueno, hemos tenido recientemente el caso este de ATL, que ha generado bastante conflictividad. Bueno, empezando por el tema del encargo a medios propios. Epa, me pasó una. Esta. Bueno, aquí, en el encargo a medios propios, como saben, esto viene de la directiva 2014 y tenemos la problemática se plantea en los medios de cooperación, ya sea horizontal o vertical, que están recogidos básicamente en los artículos 31 y 32 de la ley y en los artículos 12.3 y 12.4 de la directiva. Sobre el tema de la cooperación horizontal hay un pronunciamiento importante del Tribunal Supremo, de la sentencia 29 de junio de 2022, Bueno, hago un paréntesis. Esta presentación es lo que, digamos, vamos a difundir para todos. Ya les he dicho que la única condición es que no aparezca colgada en Internet por ahí, simple, que es para uso de ustedes, evidentemente, y si quieren difundirla, pero por favor no la cuelguen en Internet porque no para eso. Bueno, dicho sea de paso. Bueno, la cuestión es aquí... El Tribunal Supremo, pues digamos que viene a avalar el criterio de la cooperación horizontal clásico, es decir, bueno, que podemos juntarnos varias administraciones, en el caso un consorcio provincial era un convenio, una diputación provincial y ayuntamientos, y podemos constituir un instrumento de cooperación horizontal o vertical, o sea, o cooperación horizontal seguido de medio personificado. Y entonces en el apartado 3 dice, bueno, este era un servicio de abastecimiento de agua, dice, finalmente respecto a la adjudicación de dicho servicio por parte de un consorcio formado por entidades de carácter público estaría en principio sujeto a la legislación de contratación si se hace a una empresa ajena. Sin embargo, no puede excluirse, es posible, que dicho consorcio pudiera asumir la prestación del servicio con empleo de medios propios, o sea, con un medio propio personificado.
Concretamente, en este ámbito tenemos un primer pronunciamiento que es de la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Aragón de 4 de marzo de 2020. Esto era también una diputación, no sé si era la de Huesca o la de Zaragoza, no quiero engañar, y varios ayuntamientos para que hicieron una empresa para la recogida basura de todos ellos. Y bueno, el Tribunal de Contratos de Aragón se lo cargó, pero la Sala del Tribunal Superior de Justicia rectificó y dijo, bueno, sí, sí que puede haber una cooperación horizontal y sucesivamente una personificación en un medio propio de esa cooperación. Pero llegamos a las sentencias estas de la Sala de Cataluña, de la sección quinta, de 21 de septiembre de 2020, de 17 de diciembre y 22 de abril 21, estas en referencia también a un consorcio. Lo que pasa es que ya no estábamos ante un consorcio donde todos los integrantes buscaran prestar un servicio de forma compartida o asociativa, sino que estábamos un consorcio formado entre proveedores del servicio y receptores del servicio. Y aquí ya, claro, aquí la cooperación horizontal ya quiebra. Ya quiebra, claro, personificamos en un medio, pero no quiero decir o excluir absolutamente la posibilidad de que esto se pueda hacer, pero, claro, se puede hacer con determinadas condiciones, ¿no? Hay que ver cada caso. Pero, claro, ya no es lo mismo. Ya no es lo mismo que hemos visto de la sentencia del Tribunal Supremo ni de la sentencia de Aragón. Y bueno, y creo que aquí es importante traer a colación la reciente sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea de 22 de diciembre de 2022, en un caso de Bélgica, donde sienta algunas bases que yo creo que son importantes de tener en cuenta, ¿no? Aquí, el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, yo antes lo estábamos comentando, pues es un tribunal que es bastante difícil de entender, ¿no? Primero porque, claro, es normal, hay un idioma y se traduce a 25 idiomas, entonces ahí ya muchas cosas se pierden por el camino. Luego también hay una cierta ambigüedad, digamos, calculada en sus pronunciamientos, de tal manera que a veces dice una cosa y parece que dice otra y viceversa, ¿no? A veces lo hemos tenido, la misma sentencia y el mismo fundamento, pues justifica la posición de la actora y la demandada, ¿no? Son esas sentencias que gustan a todo el mundo porque a todo el mundo cree que les favorecen, pero esas son las malas sentencias, ¿no? Realmente. Bien, bueno, dicho este paréntesis, bueno, en este caso yo creo que este era un tema, que esto es bueno decirlo, porque, claro, en el Tribunal de Justicia se pronuncia sobre muchas legislaciones internas diferentes, entonces, claro, lo que no podemos es trasladar patrones de una legislación interna a otra. Aquí, en concreto, teníamos un convenio para crear un ecobarrio, y que suscribían tres actores: el municipio de Farciens, en Bélgica, una sociedad cooperativa, Sambre y Bies, de responsabilidad limitada, dedicada a la promoción de vivienda pública, de la que es socio principal el municipio de Farciens, y Igretec. Igretec es una sociedad cooperativa de responsabilidad limitada, dedicada al diseño y gestión urbanísticos, participada por 70 municipios, entre ellos el de Farciens. Este era el convenio, esto es lo que dice el Tribunal Europeo. Entonces, el Tribunal Europeo se pronuncia en primer lugar sobre el tema de la cooperación horizontal. ¿Y qué dice? Pues dice, o sea, el artículo 12.4 de la directiva, que es el 31.1 de la ley interna, ¿no? Dice el artículo 12.4 de la directiva debe interpretarse en el sentido que no queda excluido en el ámbito de aplicación de dicha directiva un contrato público por el que se encomienda a un poder adjudicador funciones de servicio público se inscriben en el marco de una relación de cooperación entre otros poderes adjudicadores cuando mediante el cumplimiento de tales funciones el poder adjudicador a quien se ha encomendado no pretende alcanzar objetivos que comparta con los demás poderes adjudicadores, sino que se limita a contribuir a la consecución de objetivos que solo esos otros poderes adjudicadores tienen en común. Entonces, bueno, leído así, pues después de darle muchas vueltas, porque la verdad que es difícil de entender, pero bueno, en definitiva lo que viene a decir es
oiga, vamos a ver, usted si hace un consorcio para todos vamos al mismo fin. Y aquí tenemos a un poder adjudicador, que es Y-TEC, que ese no comparte fines con el municipio ni con la sociedad cooperativa de promoción de vivienda pública. O sea, todos buscan el objetivo de hacer un gran ecobarrio y demás, pero uno, este poder adjudicador, entiende el Tribunal Europeo y lo dice además, porque normalmente a veces se cortan, entre comillas, ¿no?, el Tribunal Europeo y no entra en el tema interno, pero dice, no, a nuestro juicio Y-TEC no comparte fines con los otros dos, las otras dos partes en el convenio, de tal manera que no queda excluido de la aplicación de la directiva este convenio, ¿no? Esta es un poco la idea también que les comentaba antes sobre el tema de, claro, cuando arrancamos un sistema de personificado en un sistema de cooperación horizontal donde cada uno persigue un fin, donde mezclamos proveedores y receptores, donde mezclamos receptores de un territorio, de otro, que no, digamos que no tienen en común mucha cosa, ¿no? Entonces, ahí es, tenemos un problema. La misma sentencia no solo se pronuncia sobre el tema de la cooperación horizontal, sino también sobre el tema de la cooperación vertical conjunta. El sistema de cooperación vertical conjunta, varios poderes adjudicadores crean un medio y les presta el servicio, ¿no? Está excluido de la directiva de contratos, artículo 32.4. Entonces, aquí también dice una cosa que es muy interesante, que dice que es preciso, aquí el problema que normalmente se nos plantea es el tema del control análogo, ¿no?, y el control conjunto. O sea, si muchas veces nos encontramos con entidades públicas que tienen una participación muy pequeña dentro de lo que es, normalmente se acude a personas privadas, sociedades, cooperativas, fundaciones, todo este tipo de personas, a veces nos encontramos con administraciones que tienen muy poca participación y nos dicen, no, nosotros tenemos un control conjunto sobre los objetivos y tenemos una influencia decisiva sobre las decisiones de la entidad, ¿no? Bueno, esto hay que verlo en cada caso también, ¿no? Pero aquí lo que una cosa que dice el Tribunal Europeo, que, bueno, yo creo que de alguna manera el Tribunal Europeo también se está, digamos, va aclarando cosas, ¿no? Porque muchas de las problemáticas que hoy nos encontramos son porque hasta ahora no ha ido diciendo las cosas demasiado claras. Perdón. Dice, es preciso que el poder adjudicador que ejerce el control conjunto disponga de un medio que actúe en calidad de representante de los órganos decisorios delante in-house, pudiendo ese miembro representar a otros poderes adjudicadores. Esto no significa que no sea exigible que cada socio cuente con un representante propio. O sea que esto es lo que había venido diciendo, pero el matiz es el siguiente. Ahora bien, no es posible entender cumplida esta exigencia cuando el miembro del órgano decisorio solo actúa en calidad de representante del otro poder adjudicador. El caso del contrato análogo conjunto se diferencia conscientemente de la directiva, el deber de contar con representación en los órganos decisorios y la posibilidad de ejercer influencia decisiva. Claro, o sea, lo que no vale es decir, no, ahí está el representante de la diputación que me representa a mí porque soy ayuntamiento de esa diputación. No, usted representa a la diputación, entonces no representa al ayuntamiento. O sea, no hay una representación indirecta, tiene que ser una representación directa. Y por eso en el caso no basta con que exista un representante del municipio de Fasiens en Y-TEC que coincide con el consejo del municipio SLSP. O sea, en Y-TEC hay un representante de la sociedad esta de promoción de vivienda pública, pero no un representante directo de Fasiens, y por eso entiende que para entender que existe una relación in-house, y además la sociedad esta no tenía ningún representante en el consejo rector
de Ygrtec, eso a más a más, ¿no? Que se dice. O sea que, bueno, esto es un tema importante, el decir, no podemos suponer la representación indirecta por medio de una persona, pues, pues por lo que sea, está en una relación, en este caso de cooperación, con una sociedad, pero por, no por ello representa al poder adjudicador ayuntamiento, ¿no? Esto un poco lo tratamos, en estas dos sentencias de tribunal, en nuestra sección quinta, que somos los que llevamos los temas de contratación. Tengo que decir que, bueno, todas estas sentencias, pues no sé si son firmes o no, porque la verdad que ahora un recurso de casación tienen 4 meses para ponerlo, luego te ponen ahí, unos periodos inhábiles y tal, ya no sé lo que es firme o no. Pero bueno, la cuestión es que, bueno, algunas de ellas están recurridas en casación, o sea que son criterios que, bueno, que maneja el tribunal y que, bueno, que digamos que tienen la validez que tienen, no son criterios del Tribunal Supremo que haya asumido, ¿no? O sea, el Tribunal Supremo, ya les he puesto antes la diapositiva con lo que ha dicho, pero estos son, digamos, supuestos singulares, ¿eh? Entonces, ¿qué es lo que dice el tribunal? El tribunal dice, bueno, vamos a ver, ustedes quieren crear un instrumento de personificación conjunta, ¿eh? Un instrumento de cooperación vertical conjunta en forma de persona privada, pues tienen que respetar las reglas de derecho privado. O sea, lo que no pueden hacer es, digamos, doblegar las reglas de derecho privado. Y si hablamos de una sociedad de capital, pues la sociedad de capital, quien participa en el capital son los socios, las decisiones se toman por mayoría de capital. Entonces, las modificaciones estatutarias que ahí podamos introducir muchas veces pues van en contra de las normas imperativas de la ley de sociedades de capital en este caso, ¿no? O sea, cuando hablamos de huir del derecho administrativo, no nos vamos a un territorio comanche o un paraíso jurídico, no, no, nos vamos a otra parcela del derecho que tiene unas reglas y tiene unas reglas imperativas. Y cuando hablamos de personas jurídicas, pues las personas tienen una cabeza, 2 brazos, 2 piernas y no, eso no lo podemos cambiar. Podemos, persona jurídica la podemos hacer morena, rubia, alta, baja, pero no podemos cambiar lo que es su estructura, ¿no? Esto es lo que se trataba en este caso, que era una sociedad anónima o limitada, ahora no me acuerdo, que era accionista mayoritario una administración local, ¿no? Que tenía un 80% del capital y luego se iban, habían accionistas pues del orden del 0,50 o del 0,25, del 7%. Y bueno, esto era como una sociedad que, bueno, que se decía que era medio propio de todos, y aquí lo que se dijo es, oiga, vamos a ver, en las sociedades de capital, el que tiene el 80% del capital puede hacer la modificación estatutaria que quiera, puede nombrar a todos los miembros del Consejo de Administración que quiera, etcétera, etcétera. Entonces, claro, ahí el control análogo conjunto es difícil de apreciar, ¿eh? Es muy difícil de apreciar, no digo que no pueda ser, pero en este caso además tampoco había esa idea de gestión asociativa entre las personas, entre las administraciones que formaban parte del capital de la sociedad, porque claro, no eran del mismo territorio, eran de territorios diferentes, ¿no? Entonces, bueno, ahí se pierde bastante la gestión asociativa, o sea, cada uno tiene sus competencias en ámbitos territoriales diferentes, la idea de gestión asociativa de alguna manera se pierde, aparte que es un instrumento de cooperación vertical, que eso también tenemos que tenerlo en cuenta. Entonces, bueno, aquí lo que se viene a decir es que, bueno, que no se pueden prescindir de las reglas imperativas de control, gobierno y funcionamiento recogidas en la legislación aplicable, y el control conjunto, si bien no requiere una capacidad decisoria individual, tampoco admite una capacidad meramente formal. O sea, no puede ser que haya alguien que decida por todos o que hayan algunos y los otros no tengan, digamos, papel decisorio en el medio propio. Bueno, esto es un poco la idea. Bueno, entonces, bueno, aquí esto también, estas ideas, pues ya habían sido apuntadas también por las juntas consultivas, tanto la del Estado como la de Cataluña, se han pronunciado varias veces sobre
el tema de los controles indirectos, ¿no? Que esta lejanía en el control de lo que son los órganos de gobierno de la persona, pues esto pues hace perder la efectividad del control, ¿no? También se han pronunciado sobre la necesidad de que los estatutos societarios ajusten a las exigencias de control, pero claro, que se ajusten dentro de las normas de derecho imperativo que rigen la figura en cuestión en las sociedades de capital o cualquier otra figura que utilicemos. Sí, sí, dígame. ¿Qué se entiende? Porque no sé que esa capacidad sea meramente formal. ¿Formal? ¿20%, 25%? Bueno, a ver, formal, por ejemplo, puede ser en un consejo de administración donde hay 19, que haya uno, porque solo tienen todas las sociedades, que hay un que representa a los accionistas mayoritarios. Eso. ¿Tuviera uno? ¿Eh? ¿Un representante que tuviera una acción más de la sociedad, ya sería válido? ¿Tendría poder de decisión? Bueno, hay que ver cada caso. O sea, hay que ver cada caso, pero bueno, la idea es que no. O sea, la idea es que en una sociedad de capital, si no tienes una participación significativa, pues no, en principio no tienes control. Esa es la idea, digamos, inicial. Claro, aquí qué pasa, que bueno, el Tribunal de Justicia muchas veces ha dicho que con una participación mínima, incluso sin participación, se puede ostentar un control conjunto análogo sobre el medio propio, pero lo ha dicho en sistemas de cooperación horizontal, es decir, de estos de gestión compartida. Lo ha dicho en el caso de Traxa, pero el caso de Traxa es un caso absolutamente, absolutamente singular, porque Traxa tiene un estatuto legal, o sea, tiene una norma con rango de ley que es su estatuto. Entonces, antes les he dicho que no puede haber una persona con dos brazos, pero Traxa es una persona con tres brazos. ¿Por qué? Porque se creó una persona distinta a lo que es una persona privada. Entonces, lo que no son trasladables son estos modelos a las sociedades privadas o a las fundaciones o a cualquier otro tema de a cualquier otra figura jurídica. Hay que ver en cada caso. Evidentemente, si nos asociamos 10 ayuntamientos y una diputación, pues y cada uno tenemos el 5%, es una cosa. Y otra es que nos asociemos 10 ayuntamientos y una diputación y un ayuntamiento tenga el 90%. Eso es otra. Son dos cosas distintas. Entonces, dice, ¿con el 10% vale? ¿O con el 1% vale? Pues depende del caso. Esto es así. Entonces, bueno, y esto lo dice el Tribunal de Justicia. Dice, no, no, vamos a ver cada caso, vamos a ver la legislación interna y vamos a ver cada caso. La seguridad jurídica. Inseguridad jurídica, no saber exactamente cuándo se tiene un porcentaje representativo. No, bueno, es que depende, no sé, la inseguridad jurídica es, creo yo, es que creo yo que es forzar, digamos, la inseguridad jurídica es crear instrumentos o personas que nos ajustan a lo que es la legislación imperativa, el derecho necesario. Eso genera inseguridad jurídica. No. En tot cas, no sé, el tema de les preguntes, si podeu guardar-ho pel final, és que si no trenquem l'esquema de la ponència i si és una cosa urgent, potser sí, però si entrem en un diàleg, trenquem la sessió. Gràcies. Vale, vale. Bueno, no... Sí, bueno, esto desgraciadamente queda en manos de los jueces, los que menos nos gusta son nosotros, pero bueno, esto es así, esto funciona así. Pero bueno, a ver, estamos hablando de que hay unas premisas, digamos, bastante claras, ¿no? Lo que, cuando nos salimos de esas premisas es cuando hay que ver efectivamente si esas premisas ajustan a lo que es el ordenamiento jurídico, pero en esto y como en todo. Como, por ejemplo, en el tema de los pliegos, ¿no? Porque el tema de los pliegos, este es un tema que, bueno, lo de los pliegos parece que sea, en fin, es la ley del contrato, no se puede mover y tal, pero claro, ya en la sentencia esta del Tribunal Supremo de noviembre 22 ya nos dice otra cosa, nos dice, bueno, nos dice otra cosa, no, nos dice lo que es. Lo que pasa que a veces creo que no lo hemos entendido, es decir, no, vamos a ver, esto es un contrato, estos pliegos tienen naturaleza contractual. Y una cosa es que
usted venga a impugnarlo, si le diga no, usted ha participado y los ha consentido y no puede ir contra sus propios actos, y otras que no deban ajustarse a las normas de derecho imperativo de derecho de la contratación administrativa, que son mucho más intensas y detalladas que las de la contratación civil. Entonces, lo que dice el tribunal, dice, los pliegos tienen naturaleza contractual y no reglamentaria, lo que se explica y justifica que la falta de impugnación convalide sus vicios, a menos que sean vicios de nulidad de pleno derecho. Pero a reglón seguido dice, no, no, como regla general, las normas sobre el contenido de los contratos son de derecho necesario y no contractual, a diferencia de lo que ocurre en la contratación civil, en que la regla es exactamente la contraria, o sea, en el pliego yo me tengo que ajustar al derecho necesario, ¿eh? Y si no, cometo una infracción. Y, bueno, esto quizá con el... Bueno, si seguimos leyendo, con más precisión, dice, la subordinación de la autonomía de voluntad, lo normativo que tiene lugar en la contratación administrativa, tiene su razón de ser en la necesidad de proteger tanto los intereses de la administración, mora, fianzas, interpretación y modificación, como los del contratista, riesgo ventura, revisión de precios, etc. Se supeditan las cláusulas administrativas particulares al ordenamiento jurídico y a la autonomía de la voluntad, ¿no? Bien, ¿qué quiere decir esto? Quiere decir que, o sea, esto de que el pliego es inimpugnable, pues bueno, esto vamos a relativizarlo. No solo es los casos o los vicios de nulidad de pleno derecho, sino que también pueden haber infracciones que tengan trascendencia en el futuro. Por ejemplo, en el caso que se examinaba, aquí se daba, era una condición de ejecución que estaba en el pliego, un contrato que ya estaba casi en fase de resolución, donde la administración podía optar entre una u otra legislación. Y el Tribunal Supremo dice, no, no, vamos a ver, esto primero, esto no puede ser porque es contrario a derecho, las reglas de derecho transitorio son reglas de derecho necesario. Y en segundo lugar, el artículo 1256 del Código Civil, que bueno, este lo vamos a ir citando, el Código Civil, porque es de aplicación, ¿no? No puede quedar el contrato al arbitrio de uno de los contratantes, el cumplimiento, ¿no? Entonces, claro, la administración no puede elegir aquí que había habido una sucesión de normas, ¿no? En materia de contratación. El contrato se hizo en el año con la legislación del 2000 y luego se resolvía con la del 2011, y bueno, había ahí una diferencia, y el Tribunal Supremo dice, no, no, usted tiene que sujetarse al derecho necesario, diga lo que diga el pliego. Luego también tenemos que pensar que cuando los pliegos son oscuros, y pueden ser contradictorios con la ley, hay una cláusula de interpretación que esta es básica, que es que la oscuridad no puede perjudicar al que, o sea, perjudica al que la ha provocado, ¿no? Son las reglas de interpretación de los contratos. Y los pliegos en la contratación administrativa son contratos adhesivos, ¿eh? Eso que hablamos, vemos las cláusulas abusivas y tal, pues esto es lo mismo, ¿eh? Yo no puedo negociar nada aquí, yo me adhiero a un pliego. Entonces, quien ocasiona la oscuridad en su caso es la administración. Bueno, sigamos porque ya me he pasado de paso, ya me voy pasando bastante. A ver. Vale, otro tema también en preparación del contrato que traigo es un tema de una sentencia reciente de la sección sobre el tema de los procedimientos sin publicidad, ¿no? Aquí en el caso era un tema, bueno, el tema de los procedimientos sin publicidad. Aquí, claro, aquí tenemos un tema que es la exclusividad de mercado, que cada vez estamos viendo más frecuentemente. La exclusividad de mercado, sobre todo, se está dando en determinados sectores, ustedes lo conocen más que yo, seguramente, que son los sectores, por ejemplo, sanitario, ¿no? El tema de las vacunas, el tema del medicamento, también en tema informático, ¿no? Y el tema de asistencia sanitaria. En este caso que teníamos en la sección, en el tribunal, era un caso de unas vendas de compresión neumática. Entonces, aquí el problema que se planteaba era que, claro, como hay 17 servicios de salud, ¿no? Pues cada uno, estas mismas vendas que se utilizan en todos lados,
pues en unos sitios hacen por abierto, otras en cerrado, otras sin publicidad, otras con publicidad, ¿no? Entonces, claro, aquí, aunque aquí al señor no le parezca bien, pues claro, aquí hay que ver también caso por caso, ¿no? Y bueno, al final es una decisión de ver si está justificado, pero no porque yo considere que es mejor una cosa u otra, sino si está justificado el criterio que adopta el órgano de contratación, ¿eh? Y ahí está, entramos en lo que se llama la deferencia. O sea, los tribunales no estamos para sustituir al órgano, lo que estamos es para ver si esa decisión que adopta el órgano está razonada, está motivada y es ajustada a las reglas de aplicación, ¿no? A las normas de los contratos, y no estamos para ver si es mejor hacer un procedimiento abierto, restringido o sin publicidad. En este caso se eligió sin publicidad. Y entonces, bueno, aquí había unas vendas que estaban protegidas por un derecho de patente, y aquí lo que destacamos es que, claro, cuando hay que acudir al procedimiento sin publicidad, hay que acudir a él, en el sentido de que lo que no se puede hacer es, que es lo que detectamos que vimos en otras licitaciones que se habían hecho sobre este mismo tema, que claro, en base a puntuar la patente, ¿eh? O sea, no, la patente no se puntúa porque está prohibido, es el artículo 126, ¿no? En base a puntuar las características de la patente, pues siempre ganaba el mismo, el de la patente. No, no, pero no, no, esto no es así. El tema es que si hay una patente y hay una razón de exclusividad y ese producto, y más cuando se trata de bienes primarios como, y de tan alto valor como la salud de las personas, ¿no? Pues si ese producto es mejor y esa calidad, que este estándar de calidad se ha reforzado sustancialmente con la ley del 17, ¿no? De contratación, pues si tenemos que acudir a un procedimiento negociado sin publicidad, pues acude, ¿no? Pero hay que justificarlo y darse los requisitos. Bien, ahora vamos a entrar, esto es un caso singular, ¿no? Tampoco era muy... Vamos a entrar en el tema de el pago, que esto es una cosa que tenemos, sobre todo el tema de la morosidad, ¿no? Es lo que más problemas nos genera. Bueno, aquí tenemos una problemática que se va dando repetidamente, aquí sí que no pongo ninguna sentencia en concreto, que es el tema de las vicisitudes, ¿no? Vicisitudes en el pago, ¿eh? Pues muchas veces pues la administración dice, no, yo es que ya he librado la orden de pago y tal y cual, y ya no es problema mía porque el banco se ha retrasado, no iba tal, no iba cual. No, vamos a ver, la obligación de pago es una obligación de la administración y hasta que no la cumple no se ha pagado nada. O sea que, claro, esto, por ejemplo, estas sentencias que pongo sobre el dies ad quem, ¿no? Del periodo de mora, ¿no? La gestión bancaria es deficiente porque pues no iba a los ordenadores del banco, se ha retrasado 7-8 días, se ha extraviado tal y cual, ¿no? En todas estas sentencias se dice, no, el día final es cuando cobra la acreedora, ese es el día final, ¿eh? Tuvimos un caso singular más recientemente sobre el tema de una estafa, ¿no? Una estafa que se había hecho alguien pasar por la contratista y la administración contratante pagó al estafador, ¿no? Luego se pagó una cantidad bastante alta, ¿no? Entonces, bueno, esto el juzgado penal se quedó con el dinero consignado. Y bueno, hasta que no acabó el proceso con una sentencia condenatoria no se devolvió el dinero. Entonces venía la contratista diciendo, oiga, que me paguen los intereses. Y la administración decía, no, yo ya he pagado. Pero claro, ¿eh? Ha pagado de buena fe, pero claro, de buena fe, artículo 1164, solo se libera si el pago se hace al que estuviera en posesión del crédito, ¿eh? Entonces, claro, evidentemente el estafador no estaba en posesión del crédito. Entonces, salvo que se hubiera acreditado que había habido algún tipo de negligencia por parte del contratista, el que tiene que sufrir, el que no ha pagado, el que no ha incumplido su obligación y incurre mora, es la administración, ¿eh?
Entonces, claro, dice, no, es que el dinero estaba ahí. Bueno, sí, pero ¿por qué regla de tres? Ese dinero no está en poder del contratista y eres tú el que sufres, digamos, la demora, ¿no? Bueno, es un tema, pero bueno, es un tema que, bueno, que hay que tener claro que la obligación de pago a quien corresponde en este caso es a la administración contratante y el pago, hasta que no se materializa, no se acaba. No se acaba el periodo de mora, vamos, o no se sigue en mora, como queramos. Luego también tenemos otro bloque de conflictos que ya están más en relación con la ley de morosidad, es con el tema de los contratos no cumplidos o, digamos, diferencias con la factura que presenta el contratista. Muchas veces nos encontramos que, bueno, presenta la factura en el registro, les dicen que, bueno, que no ha cumplido tal, no se le paga nada y nadie hace nada y luego nos vienen a reclamar o vienen a reclamar a los juzgados por morosidad, ¿no? Entonces, claro, aquí el tema es que, claro, en el derecho civil tenemos la excepción de contrato no cumplido, que esa cualquier deudor la puede oponer, ¿no? Pero, claro, aquí la administración, el que tiene todas las prerrogativas en la contratación pública es la administración. Entonces, bueno, no me venga a mí con la excepción de contrato no cumplido. Usted lo que tiene que hacer es que, ante un incumplimiento, pues liquidar, ¿no?, la factura. Y esto muchas veces nos ha determinado que se estimen reclamaciones, aun sabiendo que había un cumplimiento defectuoso por parte del contratista. Porque, claro, no está justificado el impago, ¿no? Ahora, otra cuestión es que eso entre dentro de la ley de morosidad, que es la que nos plantea más problemática en términos cuantitativos. El artículo 6 de la ley de morosidad, para que entres en mora, en la mora que regula esa ley, en esa mora, digamos, más intensa, ¿no?, de consecuencias más intensas, dice el artículo 6 que ha de haber cumplido sus obligaciones contractuales y legales el contratista. Claro, si hay un cumplimiento defectuoso y ese aparece acreditado, ya no podemos entrar ahí, ¿no? Y que no haya recibido a tiempo la cantidad debida, a menos que el deudor pueda probar que no es responsable del retraso, ¿eh? Entonces, bueno, que esto del responsable del retraso enlaza con lo que hemos dicho antes, ¿no? Dice, no, es que yo pagué a uno que me parecía que era él, no soy responsable. Sí, el responsable eres tú, ¿eh? Tú solo no eres responsable si hay caso fortuito o fuerza mayor, o así está estipulado en el contrato, pero la responsabilidad civil o contractual no es una responsabilidad, digamos, sancionadora, ni de carácter sancionador, ni nada parecido. Es una distribución de las responsabilidades entre dos personas que firman un convenio y que incluso el responsable puede ser de buena fe, el deudor de buena fe, eso lo dice el Código Civil en varios artículos, ¿no? Puede ser de buena fe, pero el responsable no es el otro, ¿eh? Bueno, entonces, con el tema de la morosidad, aquí sí que tenemos una importante sentencia, que es la de 10 de octubre de 2022, que es la que hacía referencia anteriormente, que es una cuestión prejudicial que planteó un juzgado de Valladolid, 585-2020, sobre el tema de la morosidad y que se pronuncia sobre tres puntos. Periodo de mora, el dies a quo, ¿no? Inclusión del IVA en la base del cálculo y costes de cobro, que son, digamos, los estándares conflictivos que tenemos habitualmente, ¿no? Entonces, bueno, aquí el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, digamos, cambia radicalmente lo que es el tema de la mora y el IVA. En los costes de cobro va en la línea de lo que ya decía el Tribunal Supremo, ¿no? En cuanto al dies a quo, aquí, digamos, la última versión de todas las que han habido sobre morosidad, porque, bueno, han habido, pues, el tema del impago a proveedores, o sea, del pago a proveedores de los decretos de 2012 y 2013, han habido periodos de mora de 30 días, de 40, bueno, pero después de todo, el periodo que se está utilizando era de 60 días, que eran 30 desde el registro para verificar y 30 para pagar. Y aquí el Tribunal Europeo es muy contundente y dice, no, esto de la directiva no concibe que
el procedimiento de verificación sea inherente a las operaciones comerciales. Con lo cual dice, no, no, aquí el plazo debe ser de 30 días, salvo en los supuestos exceptuados en la directiva, que hacen referencia básicamente a casos de asistencias sanitarias, prestaciones derivadas de asistencia sanitaria y demás, ¿no? Claro, entonces, claro, esto sí que era una cosa que habíamos, o sea, que todos los tribunales, bueno, el Tribunal Supremo el primero y todos los demás, seguíamos esto de los 60 días, ¿no? 30 y 30. Y ahora, pues, lógicamente esto nos va a hacer, o va a tener consecuencias de que habrá que cambiar a 30 días, ¿eh? Porque, aunque la ley pueda interpretarse así, por el principio de primacía de derecho comunitario, vamos a tener que ajustar los criterios a lo que dice el Tribunal Europeo. En esto, aún no se han ajustado, porque, pero el Tribunal Supremo sí ya se ha ajustado en lo siguiente, en lo de la inclusión del IVA, ¿no? La inclusión del IVA ahí ya se ha ajustado porque aquí hubo un bloque de recursos bastante grande de unas contratistas de una administración, de administraciones de aquí, ¿eh? Hubo un bloque de recursos donde se trataban estas cosas, ¿no? Y entonces, en el caso de las contratistas, se aplicaba lo de los 60 días, lo que pasa es que las contratistas no recurrieron y se aplicaba lo de que se incluía el IVA en la base del cálculo de los intereses, y esto de la administración sí que recurrió. Y recurrió, puso como 40 o 50 recursos de casación, entonces ganó pues unos cuantos hasta que llegó esta sentencia y ya, pues, ya los va perdiendo, ¿no? A partir de ahí. Entonces, claro, el Tribunal Supremo tenía pendientes recursos de estos y cambió, y lo dice. Dice, no, no, tenemos que ajustar nuestra jurisprudencia a lo que dice el tema, porque el Tribunal Supremo lo que decía es, no, no, es, digamos, es el interés, el IVA se incluye en la base del cálculo en la medida de que hayas pagado el IVA, y el dies a quo es desde que pagas el IVA. Y el Tribunal Europeo dice, no, no, el IVA se incluye, es la cantidad adeudada y el interés se devenga sobre todo la base de cálculo. No llega a decir el Tribunal Europeo que no haya que pagar el IVA, claro. O sea, si no has pagado el IVA, esto sería un enriquecimiento injusto, evidentemente. Pero lo que no es procedente es que haya una, o que sea exigible una prueba del día que se paga el IVA, que es lo que se venía exigiendo para que empiece el devengo de intereses, ¿eh? Entonces, con una prueba de que se está al corriente las obligaciones fiscales es suficiente para que se generen los intereses. Y estas son las dos sentencias que, bueno, ahora de en febrero han salido como 7 u 8 más del Tribunal Supremo, que dice que las dos primeras son las de 5 de diciembre, en la base de cálculo de los intereses de mora por el retraso de la administración, en el pago debe incluirse la cuota del IVA, ¿eh? Sin que sea exigible que el contratista acredite que ha realizado efectivamente el pago, ¿eh? Y luego, bueno, tenemos la tercera cuestión, que es la de los costes de cobro. Aquí el Tribunal Europeo se pronuncia, como ya se había pronunciado el Supremo en estas dos sentencias, o sea, de 40 euros por factura es lo que corresponde. O sea, aunque sea una única reclamación, si hay 100 facturas, son 140 euros por cada factura. Lo cual, vamos, dicho sea de paso, pues es bastante criticable, sobre todo en el tema de las cesiones de créditos, donde, bueno, tenemos reclamaciones de 2.000 facturas de un cesionario que ha pagado, no se sabe lo que ha pagado por esas facturas, y que, claro, son 40 euros por cada factura cuando su negocio es ese, ¿no? Entonces, claro, ahí es un tema que habría, o sea, que doctrinalmente podríamos debatir, ¿no? Pero, bueno, a la vista de la jurisprudencia, y además, igual la sentencia del TJUE es en un caso de cesionario. Entonces hay poco que discutir, digamos, desde el punto de vista de la aplicación del derecho. Aunque insisto que, digamos, doctrinalmente sí que tendríamos que ver si es lo mismo o para qué está esos costes de cobro, que está para el contratista, que no le pagan, y si eso es trasladable a una persona que ha hecho un negocio de adquisición de las facturas, ¿no? Pero bueno,
Esto ahora ya lo dejamos, que ya tengo bastantes problemas con otras cosas y esto ya está un poco como zanjado, ¿no? Bueno, también en relación con la morosidad, también está el tema de las obras fuera de contrato, ¿eh? Fuera de contrato o modificaciones que están fuera de contrato. Y aquí, si estas obras, estas facturas derivadas de estas obras que se realizan fuera de contrato o sin contrato, están en el ámbito de la aplicación de la ley de morosidad, ¿no? Entonces, un contrato de obras, ¿no? Es en este caso, pero bueno, podríamos hablar de otro tipo de contratos. Bueno, entonces, aquí la sentencia, 13 de junio 22, aquí nos dice que hay que ver la naturaleza del pago, ¿no? O sea, si estamos ante un abono de naturaleza indemnizatoria, como es el caso paradigmático de la prohibición del enriquecimiento injusto, o sea, indemnizo al contratista por enriquecimiento injusto, esto es indemnizatorio, ahí no hay intereses. O si estamos ante un tema convencional, que ahí sí que habrían los intereses de la ley de morosidad. Esto lo distingue bien esta sentencia. Otra cuestión que también se nos plantea bastante en la práctica es el tema de la prescripción, de la obligación de pago. El tema de la prescripción, aquí la doctrina general, que esto también genera alguna conflictividad, es que, la liquidación no exime de que se reclamen los intereses de demora, La declaración definitiva del contrato no impide que se declaren los intereses de demora dentro del plazo, y el dies a quo está impuesto en relación con la liquidación definitiva vinculada con el plazo de garantía y devolución de las fianzas. Esta doctrina es consolidada, la sentencia que ha salido el año 2022 es la de 20 de abril del 22, del 3905/2020, ¿no? Y luego aquí sí que hay un matiz en el tema del silencio, En el tema del silencio dicen, el tema este del silencio, no sé, pero supongo que lo han oído, el caso aquel del silencio, que habían pedido un estanco yendo a Gibraltar en el año 60 y que se resolvió en el año 80 y pico, ¿no? Era en el año 40 y pico, lo había metido en un cajón y, al final se resolvió. ¿Por qué? Porque el silencio no se agota. Pero aquí dicen, aunque haya silencio, se han pasado 4 años y no se ha reclamado nada más, está prescrito. Es lo que viene a decir. Son instituciones distintas aquí. La prescripción ha de interrumpirse para que no corra, y una vez has reclamado empieza a correr otra vez el plazo, 4 años, y cuando pasan los 4 años ahí ya no hay nada más que reclamar, y en esto insiste esta sentencia de 20 de abril del 22, ¿no? Otro caso que puede ser interesante es el tema del riesgo y ventura, ¿no? Que este tema es un tema que plantea mucha problemática, ¿no? Sobre todo con el tema de los equilibrios de las concesiones y tal. Quizá últimamente no lo estamos teniendo mucho, pero sí que hay un bloque fuerte, ha habido un bloque fuerte estos años atrás, y parece que con el COVID nosotros vamos un poco retrasados, en el sentido de que los conflictos nos vienen después de que pasan por el juzgado, y entre lo que tardamos nosotros, pues lo del COVID pues nos vendrá seguramente este año o el que viene, ¿no? Entonces, el tema es que sí que es un tema que produce bastante conflictividad judicial. Aquí, en este ámbito, lo que sí que quiero destacar es la sentencia esta de 10 de noviembre del 22, que en caso de retraso en la ejecución de un contrato de obras, ¿no? O sea, vicisitudes que se producen en el curso de un contrato. En este caso son unas obras contratadas por la Administración del Estado, ¿no? Y la Administración Autonómica, no es la de Cataluña, sino de otra comunidad autónoma, tiene que legalizar un túnel por donde pasa esa carretera, y tarda no sé cuántos meses.
Entonces, bueno, la administración no quiere pagarle y le dice, no, no, esto es riesgo y ventura del contratista. Y aquí el Tribunal Supremo lo que dice, no, no, vamos a ver, hay que delimitar las causas que son imputables al contratista, ya sea por haberse obligado a tramitar o obtener los permisos o autorizaciones, lo que entra al principio, riesgo y ventura, o por su falta de diligencia, de las causas que son imputables a la administración contratante, entre las que se encuentra la de poner a disposición del contratista los elementos necesarios que le permitan ejecutar la obra, lo que incluye puesta a disposición de los terrenos, licencias y autorizaciones, aunque su concesión dependa de otra administración pública. De tal manera, claro, esto, digamos que este supuesto no es imputable al contratista porque no está dentro del principio riesgo y ventura. O sea, digamos que no es una cosa que no sea culpa de nadie. No, es culpa, como decíamos, del pago, es culpa o responsabilidad. O sea, si usted necesitaba legalizar, pues haber licitado el contrato más tarde. Pero lo que no puedo hacer es pararme la obra porque estoy pendiente de que otra administración y se retrasa. Pues bueno, este no es problema del contratista, ¿no? Que es lo que viene a decir el Supremo, quien no tiene la culpa ninguna es el contratista, ¿no? Bien, luego, también por no ser muy... ¿Cuánto me queda? ¿Poco o mucho? 15 minutos. ¿15? Vale, pero por no ser muy pesado, porque si no hablamos demasiado... Vale, pues lo acabo en menos de 15 minutos lo acabo. Bueno, entonces aquí el tema de la prolongación forzosa de los contratos, que esto es también muy recurrente, que se van prolongando los contratos, pues porque ahora quiero hacer una gestión directa donde antes era indirecta, porque ahora quiero recuperar la concesión, porque me han impugnado no sé qué y no puedo acabar el contrato, claro. Hay veces que, cuando son servicios públicos esenciales, pues claro, a veces se prolongan los contratos más allá del plazo de duración. Aquí el criterio que hemos seguido desde la sección, que yo creo que un poco también era un poco el que ya fijó en su día el Tribunal Supremo con el tema de las pruebas forzosas en el ámbito local, ¿no? Hay dos sentencias del año 1986 muy interesantes. Aquí el tema es que, bueno, en este periodo que no tiene, digamos, cobertura contractual, lo que hay que buscar es mantener las condiciones del contrato, porque realmente lo que estamos haciendo es, con la base a un previo acuerdo, estamos continuando una relación obligacional que no parece justo que que existan ahí unas potestades de jus variandi por parte de la administración amplias cuando al fin y al cabo a que se está obligando de forma unilateral en la mayoría de los casos a prolongar al concesionario o al contratista la prestación del servicio, ¿no? Entonces, bueno, lo que se viene es, o que venimos considerando en la interpretación en este caso de la Sala de Cataluña, es que, bueno, venimos haciendo una especie de analogía con la nulidad, con el contrato en liquidación. Cuando se declara nulidad de la adjudicación o de los pliegos y el contrato está en liquidación, pues se mantienen las prestaciones por las partes durante ese periodo con sus mismas cláusulas, hasta que se acaba de extinguir el contrato. Y por eso, esto en relación ya en concreto a la sentencia de 15 de diciembre de 2022, esto era en relación al periodo que hubo en esto de la concesión del agua en alta aquí de Ter Llobregat, ¿no? Hubo un periodo donde, bueno, ahí hubo varios rifirrafes, ¿no? Esto ya sale en la prensa, no hace falta que yo los explique y tampoco los debo explicar. Pero, bueno, ahí el tema fue que, digamos, que había unas discrepancias en la liquidación, o sea, el contrato este, eso es notorio, que se anuló porque, bueno, había en el pliego había una deficiencia, digamos, porque no permitía que las ofertas se presentaran de forma
o sea, de forma igualitaria a todos los licitadores. Eso así se entendió tanto por la Sala de Cataluña como por el Tribunal Supremo, que confirmó la anulación. Lo que pasa es que la concesionaria pues había hecho una gran inversión y había estado prestando el servicio pues durante casi 10 años, ¿no? Más o menos, no sé. Pero claro, había pagado un canon con, digamos, con arreglo a los 50 años que duraba la concesión, ¿no? Entonces, claro, en el periodo de liquidación ahí hubo muchos problemas y la cuestión es que, claro, se prolongó la prestación del servicio, no solo hasta que se creó la nueva gestora directa, ¿no?, que era una empresa que se creó por una norma con rango de ley, sino que también fue más allá de la creación de esa empresa y ese periodo donde no había base contractual, pues se aplicó el tema este del mantenimiento de las condiciones del contrato como si fuera un contrato de liquidación, ¿no? Y aquí, pues bueno, lo que se venía a decir es que, claro, en estas condiciones el jus variandi de la administración es limitado. O sea, lo que no puedes es, digamos, que te hagan seguir prestando servicio y entonces voy a rebajar el precio o, en fin, o voy a pedir más obligaciones. No, vamos a ver, hay que prestarlo como hasta ahora y, bueno, podemos matizar, pues porque a lo mejor no tienes que invertir un dinero que tenías que haber invertido si vas a continuar, tal y cual, pero lo que no se puede es, digamos, tratar esto como si fuera un contrato que estamos concertando, ¿no? Más o menos esa es la filosofía. Y concretamente en relación a este caso, que con esto voy a acabar, al caso de ATN, la sentencia esta, ostras, no he puesto el número, bueno, he puesto el recurso. En la sentencia está el recurso 260-20, esta sí que liquida, es la de la liquidación del contrato. Aquí se planteaban varias cuestiones. Entonces, la primera cuestión que se plantea es la del artículo, o sea, los efectos de la nulidad, ¿no? O sea, tanto la ley de contratos, el artículo 42, como el artículo 1303 del Código Civil, es los efectos de la nulidad supone que, como si el contrato no se hubiera celebrado y nos reintegramos las prestaciones, ¿no? Claro, si he vendido una vivienda, pues bueno, yo me quedo otra vez con la vivienda y le devuelvo dinero al señor que la ha comprado. Pero claro, aquí que he estado prestando el servicio de agua 8 años, a ver qué es lo que devuelvo, ¿no? Entonces, claro, ahí es un tema diferente, ¿no? Entonces, aquí una cosa que se planteaba era, no, es que este contrato era nulo y este señor no tenía derecho al beneficio industrial durante esos años, ¿no? Y aquí la sentencia dice, no, bueno, vamos a ver, aquí ha habido unas prestaciones, ¿no? Ustedes han recibido un servicio y este señor lo ha prestado en unas determinadas condiciones y eso es, digamos, que no se puede alterar de tal manera que el beneficio obtenido por el concesionario durante este tiempo de gestión es totalmente legítimo, ¿no? O totalmente lícito. Y la segunda cuestión que se planteaba así más en grueso, ¿no?, era el tema de la indemnización por lucro cesante. Y aquí sí que, no solo en esta sentencia, sino también el Tribunal Supremo lo ha reiterado, es decir, no, bueno, una cosa es la resolución por nulidad y otra es la resolución por incumplimiento, ¿no? Entonces, la resolución por nulidad lo que se hace es devolver las prestaciones, ahí no entra en juego el lucro cesante. Sin embargo, en el incumplimiento es una indemnización de daños y perjuicios que puede ser tanto daño emergente como lucro cesante. De tal manera que el efecto de la nulidad no es equiparable al de la resolución, de tal manera que no procede la indemnización por lucro cesante. Bueno, y con esto ya, bueno, se ha hecho un poco recorrido así, un poco más descriptivo al final, ¿eh? Pero bueno, muchas gracias por atender tanto, ¿eh? Me han atendido mucho. Gracias. Doncs obrim el torn de paraules.
aneu a aixecar la mà perquè el micro no ho farà. I en tot cas, per la gent que està aquí, repetirem la pregunta perquè la gent que estigui a casa online pugui saber la pregunta i la resposta. Quan vulguis. Hola. Mucho fundamento a realizar un contrato negociado con exclusividad con el mismo contratista que ya tienes, si tú puedes fundamentar un poco la línea que decía usted antes, ¿no? de esta sentencia, ¿no? Si tú puedes fundamentar que mantienes las cláusulas del contrato, que harás uso mínimo, pero que es un servicio esencial, si es necesario realmente hacer un negociado o un contrato menor cuando realmente también estás vulnerando o no estás cumpliendo con los requisitos de estos procedimientos, ¿no? Y hasta qué punto, ya sé que es un pecado, pero hasta qué punto no sería un pecado venial, ¿no? Continuar con el contrato, digamos, hasta que se adjudique el nuevo. Si realmente se ve que no hay un vicio, ¿vale? Es una falta de gestión, de previsión y de programación, ciertamente sancionable, pero que no hay detrás nada más. Muy bien. Bueno, nosotros, a ver, ya lo he dicho al principio, nosotros somos, digamos, venimos detrás del conflicto. Entonces, antes del conflicto, la verdad que somos muy malos, ¿eh? Yo sí estuve en la mesa de contratación, tanto en el Consejo como en el Tribunal Constitucional, que además, sobre todo el Tribunal Constitucional, tiene mucho volumen de contratación, ¿no? Entonces sí me hago cargo de todos los problemas que hay, porque bueno, la verdad que es un tema, pues es complicado, el tema desde la perspectiva administrativa. Por eso, cuando les he dicho antes que lo de la deferencia, pues lo digo, digamos, desde mi propio punto de vista, porque he visto lo que cuesta a veces decidir según qué cosas y bueno, valorar, en fin, y bueno, se intenta hacer las cosas lo mejor posible y bueno, a veces no las haces bien, ¿no? Pero, en fin, un poco también hay que respetar el criterio técnico del órgano y bueno, nosotros muchas veces, yo era letrado a la mesa, pero pues claro, para, digamos, valorar las ofertas o tal, pues te fundabas en criterios de los órganos técnicos del mismo tribunal, ¿no? Entonces, bueno, ahí es un tema que siempre genera dudas, pero bueno, se intenta hacer lo mejor posible. Por eso, cuando está bien fundamentado, hay que buscar, pues eso, darle la deferencia al órgano de contratación. Entonces, bueno, dicho este pequeño preámbulo, que no sé si venía muy a cuento, bueno, venía a cuento de que no voy a contestar mucho lo que me pregunta, porque son temas que, digamos, desde, si estuviera en un órgano de contratación me los plantearía, pero desde como lo vemos nosotros, que es ex post, no me los planteo. Yo, o sea, el tema de la prórroga forzosa y tal,
Esto es una cosa que nos ha pasado en varias ocasiones y no, o sea, digamos que nosotros hemos visto ahí que no hay más remedio que mantenerlo, ¿no? Que bueno, antes también lo comentábamos con esto, con el tema del Tribunal de Contratos, con lo que tarda en resolver los recursos especiales de contratación y tal, pues bueno, hay unos periodos que están fuera ya de plazo, ¿no? Entonces, bueno, ya si me dices si es mejor una cosa u otra, pues no me veo en condiciones de aconsejar porque podía meter la pata, ¿no? Ahora sí que le digo que, digamos, las veces que ha habido una prolongación forzosa porque, pues eso, pues porque el concesionario, ha habido problemas con el concesionario para liquidar el contrato, ha habido retrasos en la licitación, tal y cual, digamos que se ha avalado este criterio de mantener ese periodo en la jurisdicción contencioso administrativa, además se ha avalado, yo creo que sin mucho esfuerzo, ¿no? Y luego el tema de Traxa, bueno, el tema de Traxa, bueno, parece que esa es la línea, ¿no? Es la línea que están, que creo que hay una sentencia del Supremo también sobre, no sé si sobre Traxa o una filial que va en esa línea. Traxa es que es un caso muy especial, ¿eh? Porque claro, Traxa además es lo que dicen que es más bien un medio técnico, ¿no? que un medio propio, ¿no? un recurso técnico, esto es lo que se dice, pero vamos, también es un tema que, bueno, más allá de que sí que conozco y he estudiado a fondo la sentencia del Tribunal de Justicia y la del Supremo que vino después y demás, tampoco ahora mismo, tampoco le puedo contestar porque es una problemática que no tenemos encima de la mesa, ¿no? Entonces, bueno, sí, puedo tener mi opinión, pero bueno, es una opinión que tampoco se la diría con mucho fundamento, ¿no? Pero vamos, yo creo que la tendencia es esa, sí, que de tratarlo como un medio técnico. Sí, si podeu aixecar la mà, així anem gestionant totes les que hi hagi, si n'hi ha més. Endavant, gràcies. Bueno, es que bueno, en determinados contratos que está comprometido servicios esenciales, se puede imponer la continuidad del servicio. Un contratista que hace un contrato en el año 2018 por 4 años, en el 2022 se mantienen todas las condiciones para los precios, para los servicios de 2018 o de 2022, para presentar recursos al REN, al Tribunal de Contrato, pasa, lo suspende porque el problema de la adjudicación va al Tribunal de Administración y acaba en el 2027. No, vamos a ver, o sea, cuando va contencioso ahí ya no pintamos nada nosotros con la suspensión. O sea, la suspensión es por Europa, es el periodo que dura el recurso especial. Contra la adjudicación. Y por eso mismo, o sea, ahí lo que el recurso especial, el sentido que tiene, es decir, bueno, antes de que le demos el contrato al nuevo, vamos a buscar un órgano independiente que nos dé una solución inmediata. Entonces, el recurso especial tiene unos plazos muy cortos, se tendría que resolver en 2 meses, pero bueno, lo que pasa siempre, que claro, como no metemos dinero donde lo tenemos que meter, pues entonces tarda un año, entonces ya hemos desvirtuado el recurso especial. El recurso especial tiene que ser un recurso que se tramite en 2 o 3 meses. Y ese es el periodo que tiene que tener, y por eso se creó, y por eso ahí están las directivas, ¿no? Sí, el problema yo creo que es... Yo solicito la suspensión. Sí. Automáticamente se suspende el contrato. Depende, es un especial material de lugar. No estoy de acuerdo con la decisión del Tribunal de Contratos y voy a contestar la petición y pido la suspensión del contrato y me acepta la suspensión del contrato. Y hasta que acaba pasan 6 años, 5, hasta que resuelve. Bueno, para que el contencioso acepte la suspensión tiene que ser una cosa, vamos, sí, tremenda, porque vamos, precisamente el criterio que tenemos, yo creo que en los años que llevo últimamente en esta sección, que son ya unos cuantos, yo creo que no hemos dado ninguna suspensión de adjudicación y pliegos.
¿Por qué? Porque bueno, hay un interés público muy intenso en que, porque claro, siempre te viene el anterior concesionario diciendo, contratista, diciendo, no, no, yo es que presto el servicio está garantizado porque yo lo presto de maravilla, tal y cual. No, no, vamos a ver, el interés público es contratar con el que has elegido. Entonces, tú lo prestarás muy bien, pero bueno, la administración ha contratado, que luego resulta que usted tenía mejor derecho y ya se le indemnizará. Pero claro, aquí no estamos paralizando ningún contrato por el recurso, a no ser que sea una cosa absolutamente excepcional, ¿no? Entonces, esto se paraliza en el periodo de adjudicación. Entonces, bueno, en ese periodo, pues sí, efectivamente, se puede haber una prórroga unilateral en determinados casos, ¿no? Y puede darse por eso mismo, lo que se dice es, bueno, oiga, si encima que le hace seguir, lo que no puede hacer es bajarle los precios. Y si tiene que revisarle los precios, porque así lo tiene pactado cada año, revísele también ahora, ¿no? Es un poco mantener un poco la ecuación del contrato, el tiempo ese de prórroga. ¿Alguna pregunta más? En todo caso, el tema de que és una pandèmia en les administracions és els no contratos, que s'acaben els contractes i segueixen prestant els contractes. Això és, tenim una verdadera plaga i no hi ha una solució administrativa. El que abans comentava la companya, això hi ha dictàmens, que sí, que contracte pont, pots fer un contracte menor, un procediment negociat, dictàmens de la Junta Consultiva que avalen mentre fas l'adjudicació. A vegades és que no fem l'adjudicació i segueixen els contractes per allà vius, no sabem què fer. Nosaltres a Vilanova tenim els contractes més importants en l'aire, el de Brossa, fa 4 anys que no tenim contracte. Una licitació va fracassar, llavors la segona ha tornat a fracassar, total que estem 4 anys amb pròrroga forçosa de servei. I bé, problemes. Podem aplicar la revisió de preus? Doncs, segons l'últim dictamen de la Junta Consultiva de Catalunya, doncs no. Però què fem? Un càlcul per arribar a un càlcul de l'IPC que sigui semblant al... Doncs apliquem la fórmula, el contratista no us l'accepta i anem fent així. Tema de preus, doncs tampoc teníem que aplicar el preu del contracte, no? Perquè tindríem que seguir aplicant el preu de mirar què és el que es gasta, calcular, treu benefici industrial, no sé què, però clar, això és... Això vol dir que no cobren en un any, mentre fem els càlculs l'Ajuntament. Per tant, els hi apliquem. Sí que vam ajustar el tema de les amortitzacions, però vam fixar un preu i anem tirant i a veure si en la pròxima legislatura podem licitar el contracte. No sé, és fantàstic això. Sanció, podem sancionar o no? Perquè el plec de condicions no està. Podem sancionar o no podem sancionar? Perquè si presta el servei l'haurem de poder sancionar. Però sancionem. No sé, clar, és que és aquello que és un zombi, no hi ha contrato, però clar, algú ho hem d'aplicar. I no ho podem improvisar tot i anem fent. Després us arribarà i ens direu si es pot fer o no, però clar, el dia a dia... No, però bueno... El dia a dia hem de fer alguna cosa. Això és com els radars, no? Els radars, estos radars que van malament, de cada 100 multes que fiquen, se'n recorreixen una o dos, doncs bueno... Encara que anul·les eixa una o dos, n'has ficat 98, o sigui que el negoci ja el tens, no? Però el tema... La sanció ja està ahí. Sí, sí. No, no, me referís que no... Que moltes vegades se fan coses i després no se judicialitzen. Entonces, clar, pues bueno, se van fent, hi ha una pràctica i tal, i bueno, hi haurà un moment, pues a lo millor que es pugui corregir o no, no? Però clar, hi ha que donar una solució a la interpretació. Entonces... Si diem anem a mantenir les clàusules, potser també la penalitat és una d'elles. Això els jutjats ens han donat raó. El tribunal encara no, però els jutjats sí. Espero que se confirme. Dos jutjats ens han donat raó que sí que s'havia d'aplicar-lo. Este tema se mos va plantejar en el tema de en este tema de Atella, però també en el tema del canvi de gestió d'aigua, que era un tema d'una concessió i hi va haver un canvi de gestor i va estar prestant el servei durant diversos mesos i està la solució que vam aplicar ahir. No va haver penalitats, però van dir que hi ha que mantenir el contracte en aquest període. Llavors, a mi no em sembla
Em sembla bé tot el que has dit, eh? I bueno, el que ha dit la companya i vostè també. Em sembla bé, me sona bé. I a més que són serveis bàsics que hem de prestar. Però bueno, no me comprometo a confirmar cap penalitat. A més, tenim el problema és que són serveis que obligatòriament hem de prestar sí o sí. Sí, sí. Obligatòriament. Per tant, i si no hi ha una sanció per qui no pren les decisions perquè això sigui viable, doncs tenim un problema de gestió molt important. És invariable totes les condicions, però quan ja està fora d'aquests 9 mesos o perquè la llei anterior no la preveia, fem el cost de continuïtat. I aquí nosaltres ho entenem com una nova relació contractual que sí que parteix de les bases anteriors, però que es pot modular o renegociar en certa manera, que si tu avala la Junta Catalana Constitutiva i també de l'Estat, sí. Perquè al final el contractista això no entra dintre del risc i ventura, perquè no podia saber que es podia allargar això un, dos, tres anys més, sí. Clar. Culpa és nostra, tot i que sempre hi ha dirigència per part nostra com aquesta comunitat, és a dir, per un recurs especial, però que ara ja acaba la contractació i acaba fins i tot els 9 mesos extras i encara la introducció. Sí. I per tant, si hem extinció no falta. Bé, Clement, si tens pròrroga legal, doncs cap problema, contracte. El problema és quan ja estàs fora del contracte. Però clar, el tema aquest de que sí, ajustar el preu, i potser, perdona, el tema de modular el preu, com el modules el preu amb el contratista? I si no et poses d'acord, què fas? Sí. I si això es judicialitza, que també s'acaba de judicialitzar, el Tribunal Superior de Justícia et dirà que t'aplicarà alguna cosa, i si no té cap més element t'aplicarà el que tens en el contracte. Això també ens ha passat. En altres llocs, tens, clar, no estàs en contracte, però esclar, al final has d'aplicar alguna cosa. Què apliques? Quina revisió de preus apliques? Si no et poses d'acord, quin criteri? Pues agafaràs el del contracte antic, perquè bueno, dius, mira, aquest és el que havia de funcionar, pues seguim aplicant el mateix. Sí, bueno, és que també una cosa que també està clara, no? És que si hi ha si apliques un acord al contractista, en el contractista, normalment això ja no ho impugnarà ningú, ni un ni l'altre, no? Entonces, bueno, sempre pot hi haver un tercer ahí que surti ahí d'espontàneo, no? Però bueno, normalment... Sí. Ja, però bueno, jo crec que ells tenen que buscar el tema per el tema del, diguem, per la mesura cautelar, no? Per la suspensió en el recurs administratiu, la mesura cautelar en via judicial. En via judicial ja dic que no... O sigui, que el criteri és totalment el contrari, no? És dir, bueno, a més, és dir, bueno, tenim aquest instrument que és ve de la Unió Europea, vostè pot acudir facultativament a ell, no? Acudixen de forma facultativa i, bueno, per això s'hi ha acudit i ja li han suspès, pues, ja... No, l'altre ja és qüestió de números, no? De fer números, ja l'indemnitzarem si té la raó. No? És un poc un plantejament molt bàsic, però... Entonces, bueno, si hi ha acord, ahí normalment pues, és raro que hi hagi una. I quan ho fem, acostumant els preus, que s'autoritzem amb els preus dels nous plecs, és a dir, venen dels plecs que estan en licitació o que estan de fer, com ho digui, doncs, bueno, per tenir una mica de base de poder justificar-ho. Que si hi ha acord entre l'empresa i l'Ajuntament o l'administració pública, el problema és quan tenen i diuen que els convenis col·lectius han pujat no sé quan i no sé què i estem perdent diners i clar, no podem continuar, no volem continuar, clar, llavors has de fer una revisió de preus perquè clar, si no aquella gent no et continua en el servei. Llavors, clar, sí que arribaràs amb un acord, però sempre i quan no continuïs amb el contracte antic amb el preu antic, perquè si no, és que no els hi surt. Jo, per exemple, ens va passar amb el SAT, el Servei d'Atenció Domiciliària, que els hi van pujar el conveni col·lectiu en els treballadors, per conveni va pujar molt, clar, ens van imposar un recurs,
això comptant que sigui per un tema que t'han posat un recurs especial i el que sigui, perquè hi ha vegades que s'ha tancat un contracte i no tens tècnic que el faci o el que sigui, que ja això ja és un altre assumpte, però tenim causa o motiu que és la, el que t'han posat un recurs especial, si no fas la revisió, de, mires els preus i els actualitzes, aquella gent no t'ho volen fer perquè estan a pèrdua. Llavors, clar, pacten ja, però no continuant. O sigui, les prestacions anteriors amb les obligacions sí, però el preu no. Bueno, per això, a veure, jo crec que també és un tema de bona fe, no? De bona fe contractual. No? Però és clar, un ajuntament que té un, que va a pèrdues, de bona fe és no enriquir-se injustament, no? Perquè li fas prolongar el contracte. Entonces, clar, totes estes, diguem, actualització de costos quan hi ha hagut una circumstància excepcional i tal, això està dins de la mateixa bona fe contractual. O sigui, tu no el pots dir, bueno, és que ara, per lo que li pago 10, ara me costa mi 12, no, no. Jo li pagaré 12, no, jo no. O sigui, a més és culpa meva, no? Que havia l'anterior intervenent. Entonces, bueno, però bueno, jo crec que això són principis de... estan en la mateixa principi de lo que és les relacions contractuals o les relacions jurídiques en general, no? El principi de bona fe, el que no tens que enriquir-te a costes de més, etcètera, etcètera. No? Entonces, bueno, tot això té la seua... jo crec que té... que tot pot encaixar, no? Tot aquest tipus d'actuacions. Yeah. Però és que jo penso que això és molt relatiu i que crea vicis de vegades, perquè jo tinc contractes, com per exemple el contracte de transport, que tinc empreses que es presenten i empreses que tenen a veure amb aquestes que em presenten els recursos. Llavors, si jo reviso els preus de les empreses que continuen sense contracte, això no s'acabarà mai. No. O sigui, a mi m'interessa que vulguin sortir perquè, bueno, portem 4 anys més contractat i no hi ha manera, o sigui, ens recorren coses que no tenen cap sentit, però com que el Tribunal en matèria de contractació sostén directament amb la interposició del recurs, doncs ja està, o sigui, ja estem un altre cop a la roda. Després ja estan despassats els preus, després, bueno, no sé, i no trobem la manera. Sí, bueno, home, cada cas és cada cas, jo crec que clar, és com tot, o sigui, tot el que estem parlant són solucions aplicatives d'acord amb uns principis, no? Principi de bona fe és en qui actua de bona fe, si resulta que tens ahí uns, diguem, un tapao que està ficant recursos, però, bueno, això no és actuar de bona fe, entonces pues, tu tampoc actuaràs, no sé. Vull dir que les coses, cada cosa, pues, és el seu. Jo insisteixo, el tema és que aquests recursos tindrien que sortir en seguida, no? Entonces, perquè estan pensats per això, no, o sigui, no és un tema de, o sigui, no és un tema de que el Tribunal de Contractes tingui ninguna culpa en absolut. És un tema de que, clar, n'hi ha que ficar els mitjans perquè aquests recursos, perquè el Tribunal Central, això és un coet, te resolen en un mes, no? Sí, entonces, clar, n'hi ha que ficar els mitjans. I, bueno, i això és com té que ser, perquè clar, això ho paralitza tot i fomenta el recurs. De manera, aquest any el Tribunal Català de Contractació està traient moltes resolucions, eh? Sí que abans estan atrasades, però aquest any han començat a bon ritme i que espero que segueixin. Sí, això va en funció també dels reforços i tal. Bueno, alguna pregunteta més? Doncs agrair la ponència i el plantejament dels temes que veiem que han suscitat molta controvèrsia i fins a la propera sessió. Vale? Gràcies a tots. Gràcies.